Sí. Bon dia a totes i a tots. Si us sembla, anem començant. Ja veieu que avui la distribució ja és diferent. Això ja és premonitori, de canvis, que és una mica el que farem a partir d'avui. Si recordeu claríssimament, la formació, la capacitació tenia com dos plantejaments o dos propostes a aprofundir. Seguim en la línia del treball en l'acompanyament a medi obert d'adolescents i joves, però si vam estar fent dos dies, primer en futbol mas i després en plantejaments diferents i fent aquelles coses que vam intentar fer allà al pati, amb l'escape, etc etc, doncs avui fem un canvi. I avui ens en anem cap a la vessant més artística i amb dos també propostes, avui més en l'àmbit de les arts escèniques i la setmana que ve més en l'àmbit de la música. Com jo vaig fer al començar el primer mòbil, en tot cas recordar també els objectius per aquesta segona part, que és comprendre els beneficis dels llenguatges artístics en l'acció socioeducativa amb adolescents i joves, els que hem fet alguna coseta en aquests àmbits, tenim claríssim que aquests beneficis són molt importants i que aporten moltíssim pel creixement, en aquest cas, d'adolescents i joves. No? Presentar projectes rellevants, també, que han intentat amb èxit els llenguatges artístics en contextos educatius, destacant especialment resultats i metodologies. Formar part d'un procés d'aprenentatge artístic col·lectiu, també hi ha darrere de tot el tema artístic lo comunitari. Evidentment, un artista pot funcionar sol, però poques vegades no? S'han promocionat molt els monòlegs, i les, no? Però en tot cas, quan fem teatre i la fem en comunitat i en grup, i quan parlem d'adolescents i joves, doncs això encara és més important, doncs també és clau. I per últim, identificar eines, recursos per incorporar la música i el teatre en les accions socioeducatives. No? Sense més preàmbuls, en tot cas, presentar-vos el Martí Verdú, que avui ens acompanya i que el tindrem tota la sessió. Tot i que l'estructura estava plantejada com les sessions de la part esportiva, que era una primera part més teòrica i després una part més pràctica, seguim trencant esquemes i el Martí ens ha dit que ho barrejarem tot i anirem fent al llarg d'aquesta estona i, per tant, per això farem tota la sessió aquí a l'aula, per això estem en aquesta disposició, etc. Arts escèniques en l'acompanyament social i educatiu i plantejaments i propostes de que ens descobreixi el valor del llenguatge educatiu que té el llenguatge teatral, avantatges i beneficis d'aquest llenguatge segons la neurociència i l'educació, alguns projectes teatrals en contextes socioeducatius. Ho conec de fa uns anys i penso que el Martí ens pot aportar la seva experiència en aquest àmbit a diferents nivells. Ell és professor, és professor de la Fundació Pere Tarrés en l'àmbit de formació, consultoria i estudis, que és l'altra seu que tenim a Carolines, on es treballa molt formació. Però, a més, ha preparat, realitzat i avaluat sessions i cursos en l'àmbit d'habilitats personals i professionals a molts llocs. Una llista molt llarga que no sé si jesuïtes de formació, Ferrocarrils de la Generalitat, Badrunes, la Fundació de l'Escola Cristiana, Estonac, Creu Roja, Didània... En tot cas, la llista és llarga i ja veieu que el seu és la formació i és el que ha anat treballant durant molt de temps. Havia estat també formant part del grup, un grup que hi va haver aquí a la facultat
de recerca en l'àmbit d'arts escèniques aplicades i comunitàries. També va coordinar durant tota una època el laboratori escènic que hi havia hagut aquí a la facultat i és coordinador acadèmic de l'equip docent de l'àrea de lleure de formació i consultories que us deia. Ell de formació té un grau en estudis professionals d'arts escèniques seguint la metodologia o la pedagogia teatral de Jacques Lecoq i a més, bueno, ara està treballant temes d'humanitats, de neurociència i parteix, que això és el que ens marca moltes vegades els que som d'aquesta casa, parteix del lleure. I hem començat creixent en el món dels esplais i després a partir d'aquí hem anat avançant, no? M'ha dit, no cal que ho diguis, però jo no. Ho dic. Però jo ho dic. Ja ho veureu que té també la vessant. Té un grup de teatre, no? Té un grup, participat en grups de música i, per tant, tot això també li dona bagatge per el que avui ens explicarà. Moltes gràcies, Bardú. Gràcies. I endavant. Molt bon dia a totes i a tots. I abans de res, si em permeteu, uns primers agraïments. Pere Joan, vaig insistir en que no es llegís el currículum, no es llegís la trajectòria. De fet, vaig ja mentir, vaig posar moltes coses que no són veritat, però veig que igualment. Moltíssimes gràcies a l'Àlex i sobretot moltes gràcies per la confiança una vegada més a Xus. Gràcies a tots i a totes per fer confiança en aquestes propostes i, evidentment, en les persones que tenim la sort d'encarregar-nos. I per mi, en el dia d'avui, és un luxe poder parlar del que per mi són les dues grans passions. D'una banda, l'educació, de l'altra, l'art. L'art i l'educació. I reconec que des d'aquí amb una predilecció pel llenguatge teatral. Em sembla que era Peter Brook que explicava que, de fet, per fer teatre es necessita molt poc. Una persona que proposi, una persona que engegui un diàleg i una altra que se l'estigui mirant. Avui és veritat, siglo XXI, posem micròfons, posem pantalles, posem càmeres, però, de fet, Peter Brook insistia fins al dia de la seva mort que perquè succeeixi el fet teatral, no és res més necessari, no, que aquest diàleg entre persones. Crec que, si me'n vaig més enllà, m'agradaria fer referència al que deia David Mamet, un dramaturg. Em sembla que també ha sigut un dels arguments més utilitzats pel teatre comunitari, que és que naturalitzem aquest teatralització, que és que teatralitzem per naturalesa. Cap de nosaltres, buscant abans de res una empatia en l'interlocutor, no fem ús de tot un seguit de recursos i de tècniques teatrals. Ningú diu que plou com ho fa habitualment. Tothom diu que plou moltíssim. I això moltes vegades justifica que no pugui fer això, que no pugui fer allò altre. Ningú diria en el dia d'avui, si és que fes tard, que ha sortit just de casa i que tot plegat quan anava a agafar l'autobús el conductor, doncs, fent el seu treball, ha marxat. Tots i totes el que faríem és dir, no saps el que m'ha passat. Està a punt d'arribar a la parada de bus, quan de sobte l'autobús arribava, i en aquestes que la persona que el conduïa m'ha vist, però ha decidit marxar. He intentat córrer darrere l'autobús, però impossible. Teatralitzem per naturalesa. Insisteixo que buscant en l'interlocutor i en l'interlocutora una empatia. De fet, en les mateixes paraules de l'autor ens explicava que tots i totes en la significació de la nostra existència ens agrada seguir utilitzant aquests recursos i aquestes tècniques teatrals. A tots i totes ens agrada veure com alguna cosa en un moment donat viu dificultats, viu complicacions, però tot plegat acaba de la millor manera.
O sigui que David Mamet ho resumia en un dels seus llibres amb un partit de futbol. A ningú li interessa que el seu equip guanyi per 8-0. Tothom el que li agradaria és arribar als instants minuts del partit amb emoció, amb el teu davanter centre lesionat i a partir d'aquí el gol que et dona la victòria. Una de les coses que, seguint una mica aquesta reflexió, he après al cap dels anys és que en proposar teatre, en fer teatre, una de les capacitats que més es desenvolupen és el sentit del ridícul. Esclar, avui em pertocava parlar dels avantatges i beneficis, segons la neurociència, del llenguatge teatral. Molt abans per descobrir entre tots i totes quins són els valors educatius, pedagògics, didàctics d'aquest mateix llenguatge teatral. Però si una cosa sempre he tingut clara és que tothom, i especialment amb joves, és el sentit del ridícul el que treballem amb més intensitat, amb més profunditat. I no menys tinc aquest gran sentit, aquest gran, no?, capacitat. Però sí que és veritat que de vegades dificulta, complica el fet teatral per si mateix. Per això us proposo que ens posem dempeus. I que comencem trencant amb aquest sentit del ridícul. Sentiu bé? Estic fent bé això, Àlex? Sí? El micròfon és un element que... No sé. Nois, noies, no sé si coneixeu alguna persona, tant se val de la divisió, eh? Sovint pensant en el teatre només anem a la primera divisió. Però no sé si coneixeu alguna persona que hagi estudiat teatre, que s'hi dediqui professionalment. És així? Coincidiràs amb mi que són gent difícil, gent complicada, gent que... compressiva, sí? Molt bona gent. L'altre dia una noia en una classe em diu, la meva parella és actor, i li vaig dir, fes tant com puguis per deixar-la immediatament. T'esperen moments, no?, de dificultat, de complicació. En aquest voler dramatitzar ens passem de frenada. Actors i actrius ens agrada portar a terme un exercici que és moure's per l'espai. No sé si us sona. Jo és una cosa que m'he gastat diners, eh? Però no he quedat mai per entendre exactament de què va. Moure's per l'espai. Us proposo començar d'aquesta manera, aquesta reflexió, aquest treball que fem conjuntament. Ens mourem per l'espai. Som-hi. Stop. Perquè insisteixo en que m'he gastat diners per saber de què va això de moure's per l'espai. Però la veritat és que no sé si m'ha quedat massa clar. El que sí que insistien molt les meves professores i els meus professors és que això de moure's per l'espai no tenia res a veure amb deambular per un espai, amb passejar per un espai. El temps i l'espai teatral és molt diferent, en aquest cas, en el de la quotidianitat. I des d'aquí, el que sempre se'ns ha proposat en aquest exercici és intentar trobar-hi un propòsit, intentar trobar una finalitat. Moure's per l'espai per nosaltres ara significarà anar allà on no hi hagi cap company o companya. Sempre en moviment, mai en quietud, anar a buscar aquells racons on no hi ha ningú. Un cop hi estiguem, tornem a focalitzar en aquell espai que queda buit i allà ens dirigim. Allà hi anem. Som-hi! És agafar aquest propòsit, agafar aquesta finalitat que és vaig a buscar aquell espai que queda buit. Stop! Deixeu-me que us proposi. Una de les coses que em sembla que posarem èmfasi en el dia d'avui és en el treball que s'estableix entre la ment i el cos, cos i la ment.
una de les coses que sempre he pensat que ens pot ajudar, en aquest cas, a trencar amb aquest sentit del ridícul amb el qual començàvem, és fer una aliança entre cos i ment, ment i cos. Per això recomano que propòsit, en aquesta finalitat. Anem a buscar aquell espai que queda en blanc, que queda en buit. Però ara, intentant que el cos ens acompanyi. Intentant que, en aquest cas, el cos vagi sent conscient d'aquest propòsit, d'aquesta finalitat. Braços al costat del cos, espatlles relaxades. I a cada passa que dono, vaig ser conscient de que estic en aquest caminar, que no té res a veure amb passejar ni deambular. Som-hi! Clar, no sé si podria estirar per uns moments, i des de la vostra experiència, des de la vostra formació, no sé si podríem, entre tots i totes, destacar quins són els valors educatius que potser té el que acabem de fer. Em sembla que ja n'has assenyalat alguns, molt encertadament. Has parlat de l'empatia, has parlat de les emocions, però no sé si el teatre pot ajudar-nos a sumar. Passo el micro, sé que és una mica, però com que gravem-hi. L'escolta, que el teatre es treballa molt perquè per respondre de veritat tens que escoltar de veritat i entre nosaltres, per veure si realment caminàvem com un equip, ens teníem que escoltar entre tots, mirar-nos, observar-nos, sentir-nos. Jo, quan hem fet l'exercici d'ajuntar-nos i connectar-nos, o sigui, que ens hem tocat tots i ens hem posat les... Ha sigut, o sigui, jo no sé si a vosaltres us ha passat, però a mi internament ha sigut brutal. O sigui, he dit, uala, que heavy, ara sí estem connectats. O sigui, era com algú que corria entre tots i us sentia tots. I per mi això també és escolta, no només la de les orelles. Parla tant de l'escolta activa, no?, en els últims temps. També un alumne em deia... això de l'escolta activa és escoltar molt fort. Todos los poros del cuerpo. Li vaig dir, deixa los poros del cuerpo tranquilos, que ja tenen suficient feina, no? L'escolta activa, al final, en paraules, evidentment, de les persones que els van promocionar més, el concepte, em sembla que el Rogers i després en el sector educatiu a Gordon, però em sembla que va de connectar. No va de res més que de connectar, no? I en part emocionalment, no? Des de l'acceptació, afegiria, perdó, des de l'acceptació. Des de... Abraço que ara potser estàs enfadat, abraço que potser ara estàs... Que també és, per mi, també el gran acompanyament. Ja parlava, ja sé que estic en aquestes últimament, però parlava amb pares i mares i reflexionava amb moltes persones la dificultat i la complexitat de sostenir, d'acompanyar el plor d'un nen o d'una nena. No sé si hi ha pares i mares a la sala. Difícil o complicado que és, a vegades, no aguantar el tipo quan tres quarts d'hora plorant, no? Però clar, i suposo que planteja el gran acompanyament de dir, pues, jo lloro també, no? Deixeu-me que destaqui un valor educatiu del llenguatge teatral més enllà de l'empatia, perquè s'habla mucho d'empatia últimament, però me parece que és aún más interesante la simpatía, que vol dir sufro contigo. No solamente entiendo tu sufrimiento, sinó que estic disposat a patir amb tu. És una de les coses que em sembla que repeteixo més en classes d'adolescència. L'adolescent no sé si vol que l'entenguem. El que vol és que estiguem al seu costat en els moments més durs o més complicats. Escolta. No sé si algú més vol sumar. Aprovecho que voy a hablar en castellano porque aún no entiendo bien el catalán. Trato de coger las cifras y ya. Bien, respecto a mi experiencia con la actividad última que hiciste, para mí lo viví en piel. Primero, el trabajo de desconectar para conectar con el grupo. Y lo que dices y relacionas con, lo relaciono con los niños, con los hijos en casa y que están con el ordenador, con el móvil,
¿cuánto les costará a ellos desconectar primero para conectarse a la casa, al hogar, a la familia, a los amigos verdaderos, a los amigos físicos y no al mundo virtual en el que están? Entonces, en estos pocos segundos, lo he vivido, no sé si alguien más, poder tocarlos y primero desconectar con todo lo que venía para poder conectar 100% al grupo, a la actividad, a las órdenes, a las consignas que tú ibas dando. Me quedo con eso, desconectar primero para conectar con la sociedad. Actividad con el otro, la expresión, el contacto, guardarnos, diríamos, el lenguaje oral y transmitir otros lenguajes para comunicarme con el otro y con el macrogrupo. Y no sé si al final es la gran invitación que intento hacer hoy, si és al final de tot el que m'agradaria compartir amb vosaltres. No sé si podem canviar, si podem transformar res, si abans no hem connectat els uns amb els altres. O en tot cas, ja només parlem d'acompanyament. No sé si podem acompanyar una persona si no estem connectades o connectats amb ells. De manera que avui aquí podríem parlar de moltes decisions, de moltes mesures, però si no hi ha aquesta connexió, sembla que és difícil que... Em sembla que un valor és la capacitat de resolució. És a dir, que en els exercicis teatrals i en la pràctica teatral em sembla que es donen, continuen moltes dificultats en entorn preparat a vegades, o a vegades perquè va així, perquè no has llegit a l'altre, o perquè... però alguna cosa t'empeny a trobar una solució amb les eines que tens ara mateix al teu voltant i perquè el show ha de continuar. Llavors és una metàfora de la vida, és a dir, has de trobar amb el que tinguis, has de trobar alguna solució, i si no demanes ajuda, que el teatre també t'ho permet, però has de tirar endavant, perquè has de trobar solucions als mini reptes que se't plantegen en aquest moment en escena. I després podríem aprofundir moltíssim, però també amb la satisfacció que això genera un cop acabat, no? Bueno, yo quería aportar bueno, creo que de mi punto de vista todos los comentarios que han dicho las compañeras son válidas. Y nosotros desde Save the Children trabajamos con un programa que se llama HEART y trabajamos las emociones, trabajamos lo que es la empatía, la vinculación a través del arte. Entonces, claro, dentro del arte hay muchísimas variedades, desde la música, el teatro, la pintura, y precisamente trabajamos con menores migrantes, donde tienes el factor de códigos culturales es clave. Entonces, claro, hay chicos que piensan que hay ciertos colores que son malos y otros que son buenos. Nosotros lo que intentamos fomentar es que no hay colores buenos o malos, simplemente intenta conectar con lo que a ti te hace sentir por dentro y plasmarlo en ese papel o en una obra de teatro o con una canción, ¿no? Entonces, ¿qué pasa? Que hay una barrera idiomática que no deja que los chicos se expresen de la mejor manera, ¿no? Entonces, nosotros lo que intentamos ahí, en ese proceso de vinculación, darles esa libertad respetando esos códigos culturales que ellos tienen. Yo creo que, al fin y al cabo, todos los seres humanos tenemos dos ojos, dos orejas, creo que a nivel fisiológico somos todos iguales, pero creo que el factor cultural influye muchísimo. Y creo que la escucha activa es donde realmente empezamos a tener ese aprendizaje, ¿no? Yo creo que de los factores que hemos trabajado hoy en esta actividad, yo valoraría mucho, aparte de lo que habéis comentado las compañeras, el aprendizaje y la diversión. Yo he aprendido algo nuevo hoy, que son estas técnicas de conectar o llámalo como queráis, y también la diversión. Yo me he divertido, no sé vosotras, pero ha habido un momento que me he reído, no sé. Yo soy una persona que sin mi café no conecto, pero me he divertido y creo que una de las cosas que hay que tener en cuenta siempre es eso, ¿no? Saber qué elementos a trabajar y con qué tipo de personas a nivel de código cultural trabajamos, ¿no? Y eso es para mí, y creo que es un factor que siempre tenemos en cuenta.
A propósito de lo que decíais, me venían dos referencias a la cabeza. La primera de ellas, un libro nada, muy breve, que me regalaron hace un tiempo, que me parece que se llama Tritons, donde conversaban un matemático, un poeta y un músico intentant decidir, discernir quin era el llenguatge universal, quin era el llenguatge de tots els éssers humans. Recordo que el músic deia, si ara no hi haguessin éssers humans, la música seguiria sonant, no, en el nostre planeta. I així tots anaven regalant arguments. De fet, els llenguatges artístics, no, en regalen això com no ho fan altres llenguatges. I és veritat que quan parlem d'emoció, quan parlem de sentiment, i suposo que és el teatre el que moltes vegades, amb el permís de la música, però en aquest cas tots els llenguatges artístics igual, però parlen de l'emoció i el sentiment on ens trobem les persones. No? És veritat, molt d'acord amb el que has comentat i potser després podem veure algun projecte o alguna institució que potser coneixeu, que potser reconeixeu, que precisament apunten en el seu treball aquí. I en segon lloc, en esta casa, supongo que muchos y muchas lo sabéis, som apassionats i apassionades de Paulo Freire. I amb sinceritat i honestedat us diré que m'agrada molt Paulo Freire, però sobretot passar pel sedàs de Bell Hooks. I Bell Hooks sempre explicava que l'experiència educativa abans de res ha de ser autorrealització. Aquella fina línia de base entre l'autorrealització i la teràpia, que a menos que no, algú no me levante la mano, soy colegiada, número, em sembla que no hem de traspassar, però si abans de res ha de ser alguna cosa, l'experiència educativa ha de ser l'autorrealització, i em sembla que el teatre ens porta això. Jo estic molt d'acord, el teatre ens posa en aquella zona on provar, on arriscar, on explorar, però també soy gran defensor que antes tiene que haberse generado un espacio de comodidad, de tranquilidad, de seguridad, porque si no, es difícil que las personas estemos abiertas y dispuestas. Soc el primer que ha passat per una escola de teatre, però també soc el primer que en la mateixa escola de teatre em mirava des de fora i pensava, uau, quina sensació més estranya ara. Hoy nos ha tocado imitar el movimiento del plástico. Y pasado por ahí, ¿eh? Hoy lo que vamos es a ser árbol. Y no hacemos de árbol, somos árbol. Wow. Clar, si no hi ha un espai de comunitat, si no hi ha un espai de tranquil·litat, si no hi ha un espai, a la meva manera d'entendre les coses, sumament democràtic. Perquè ara surts tu i si me n'enfoto de tu, saps què? Que després surto jo, eh? Si no hi ha aquesta connexió, vinculació, a mi em sembla que és molt difícil que sorgeixi el fet teatral. Sempre m'he considerat un treballador content i agraït d'aquesta casa. Algú em dirà, però què dices? Sí, sí, sí. I entre altres coses perquè m'ha aportat a grandíssimes experiències. I encara que us en feu creus, una de les que més m'ha encisat i que recordaré sempre és haver pogut fer teatre amb l'exèrcit. Amb soldats. A Quartell del Bruc, recordo d'haver fet una sessió de teatre. Ja podeu imaginar-vos que jo anava acollorit, no? El següent. A més, hi ha tota una litúrgia que t'hi disposa. Em miraven el cotxe per sota, per si portava algun explosiu, documentació. Por favor, te pedimos que hables en castellano, que evidentment no toquis qüestions polítiques. Jo pensava, m'estan sacando del teatro. Si no podem parlar d'això, no? Com deia Kandinsky, de que va l'arte. No? Però en tot cas, no oblidaré mai una cosa que em deien, que em va deixar. Me comentaven, si és que al final todo esto, Martí, no deja de ser com un simulacro, no? Yo os diré, ¿qué quieres decir? En bandeja jalac, ¿no? Sí, hombre, nosotros antes de coger un tanque o coger un avión, pues practicamos y practicamos y practicamos. ¿Y esto no vendría a ser lo mismo como para con la vida? Lo había acertado. No sé qué os parece, ¿eh? Ho he jugat encertat. Em sembla que el teatre moltes vegades ens porta, no?, a entrenar-nos per la vida. No sé si molt ràpidament, perquè em sembla que un cafè.
Podria, espero que sense avorrir, sumar aquest valor educatiu del que estem parlant des de fa alguna estona del llenguatge educatiu, integral, perdó, afegir tota una informació que dona la sensació que a dia d'avui necessitem per legitimar, per autoritzar. Especialment des de, ho sento, no puc evitar, la LOMCE, que crec que alguns i algunes potser no, encara hem viscut, on es va mutilar el llenguatge artístic de l'educació. No, hombre, no, però què dices? Si hi ha batxillerato artístico, quina és la concepció que hi ha darrere del mateix? Bé, però si hi ha assignatures, crèdits de teatre, de música, l'educació secundària obligatòria, qual és su consideració? De fet, a mi ja m'ho explica bastant tot i perdoneu que ara trenqui una llança en favor de l'ofici, però que un professor de matemàtiques pugui assumir una classe de teatre, però en canvi un de teatre en una de matemàtiques. Des de llavors em sembla que en la comunitat teatral hem hagut d'aprendre un llenguatge, un codi que sobretot vingui de la part científica, com per justificar-nos, com per autoritzar-nos. I estoy contigo, no sé por qué. I sempre i una altra vegada pensaré en Lucho Ordine quan parla de la utilitat de lo inútil. Per mi, el llibre que resumeix millor la relació entre educació, arts i educació. Però a partir d'aquí dona la sensació que des de fa molts anys no, haguem d'explicar-li a les persones escolta'm, no, succeeix això en el cervell quan estem fent teatre o quan estem proposant doncs, música o estem... I si puc fer un apunt molt ràpid, insisteixo que sense avorrir-vos, per uns instants recorro en aquest cas a tots aquells avantatges i beneficis que des de fa algun temps s'estan descrivint des de la neurociència i l'educació. Ja sabeu que aquella combinació una mica, aquella interdisciplina on es troben diferents ciències com la pedagogia, la psicologia i la neuroeducació. Tant i en quant ens sapiguem del cervell, del sistema nerviós, podem ajustar-nos més i millor al fet educatiu? En aquí una de les coses que més vaig agrair quan vaig estudiar la matèria és que els professors i professores que tenia ens explicaven. Això ho han fet educadors i educadores des de fa més de 100 anys, des de la intuïció. D'igual manera que, com cap altra cosa, la neurociència no vendrà a salvar la educació. Vaig agrair tantíssim aquest comentari. Però sí, si és que... Segle XXI necessitem justificar no, científicament tot allò que passa o deixa de passar, com si cada uno de nosotros, quan estem tristes, quan estem contents, calculéssim el nivell de dopamina, d'oxitocina, ho fem això? Ara, i aquest anell no és, que et diu a tota una sèrie de valors. Yo cada otro día un balmecha y digo, creo que estoy enfermo porque el anillo este me dice, o el reloj este me dice, y el metge li va dir, vostè el que té és el roig espatllat, no? He d'anar canviant les bromes perquè aquesta ja és molt... Clar, no sé si cadascun de nosaltres el que fem és calcular els nostres nivells de dopamina, de serotonina, o el que fem directament és posar-nos una cançó i, escolta'm, acabar de rebentar-lo, no? Des de la neurociència i educació, sobretot el que es pretén prèviament és destruir tota una sèrie de pressupòsits que des de fa molt de temps sembla que la comunitat educativa ha abraçat. I a partir d'aquí començar a construir. Us parlo del que neurocientífiques i neurocientífics en diuen els neuromites. Heu sentit mai a parlar de que les persones utilitzem un 10% del nostre cervell? Tu sí que utilitzes un 10% del cervell. El que sí que és cert és que des del terreny de la neurociència i l'educació, des de fa molts anys,
en una creixent experimentació, es van fent certes demostracions. I em sembla que això ja fa alguna estona que planejava. Se demuestra, por ejemplo, que los niños y las niñas no que reciben, sinó que estan en acció. Toquen un instrument musical o, per exemple, estan en una aula de teatre, augmenten el seu rendiment acadèmic. Això sí que ho demostrem. Pels que en ocasions estem en una aula, sobretot la gran demostració que s'està fent és que incorporant recursos i tècniques teatrals en l'aula, sabem que l'atenció, la memòria, tot va en augment. Si puc tocar res, una petita parcel·la de tot aquest gran tema del que estem parlant. Fa poc llegia que se li va demanar a un professor de matemàtiques que posés sentit de l'humor en la seva classe. Amb lo complicat que és això, amb lo difícil que és això. Sempre he pensat que l'únic humor que funciona és el que te'n riu de tu mateix. Aquí tothom estem a gust, no? Tota la resta d'humor és arriscar. I a partir d'aquí, de vegades ens connecta, ens vincula, moltes altres, tot el contrari. Però a partir d'aquí se li demana a un professor de matemàtiques que posés sentit en la seva classe i en l'altra classe zero sentit de l'humor. On hi ha major rendiment acadèmic, on hi ha major memòria, atenció, interès i per tant, sí, clar, quan podríem aprendre educadors i educadores de certs recursos, de certes tècniques que avui sembla que s'estan contrastant i demostrant. Pel que fa al nostre col·lectiu, la neurociència explica que el cervell de l'adolescent fa com una volta de mitjó. Si algú encara necessita una prova per entendre una mica més els adolescents, si algú necessitava alguna prova més, avui ens la dona la neurociència. En l'adolescent hi ha una revolució, una explosió. I en aquest cas, sobretot s'explica per una poda neural absolutament necessària per al trànsit de la vida adulta. No us vull avorrir. Assenyalo el model, en aquest cas, triàdic, que ens explica tantíssim de l'adolescència. El primer que s'explica és que hi ha, en aquest cas, en l'estriat ventral, una forta activitat en aquest moment. Forta activitat neural. I això ens explica del per què l'adolescent, el jove, viu aquesta impulsivitat, viu aquesta intensitat en el plaer, viu fins i tot aquesta, sembla que poca, massa tolerància al risc. O dit d'una altra manera, això ens està explicant absolutament per què de la promiscuïtat de vegades de l'adolescència, també de quan posen la seva vida de vegades en risc. En contacte amb addiccions, en contacte, què us he d'explicar? El segon procés que es destaca és que sembla que l'amígdala és més sensible i més activa que mai. I això ens explica de l'ambivalència emocional, de la intensitat, l'habilitat emocional i del fort estrès que sembla que viuen els joves i els adolescents. I algú dirà, però què estrès van a vivir los jóvenes, no? A mi sempre m'ha encantat això, perquè també és com molt teatral. Jo ara tinc una fillola que es troba en allò, en el moment, i la veus com levitant amb una impassibilitat, però saps que per dintre és un volcà. Saps que per dintre no. I en aquest cas acabaria dient que en l'escorça prefrontal, precisament per aquesta poda neural, hi ha una reducció en les funcions executives i finalment baixa moltíssim, per tant, la possibilitat de la regulació i el control. Nois, noies, només acabaria per dir que em sembla que el teatre respon en cadascun d'aquests punts, en cadascuna d'aquestes característiques que defineixen l'adolescència. En el teatre s'està demostrant com és possible, no?, un treball amb les emocions i des d'aquí treballar l'autoconcepte, treballar també l'autoregulació. En el teatre s'està treballant aquesta presa de decisions
que molt bé comentaves i que en ocasions ens ajuden a, bueno, doncs amb aquesta baixada sembla que de la tolerància en el risc doncs escollir de manera millor. Finalment, ens ajuda en aquest cas a començar a ser éssers socials, a entendre una mica més els altres, a comprendre una mica més els altres i al final a connectar una mica més amb els altres. Fem un cafè, que ens el mereixem. No sé si puc passar el micròfon a alguna altra persona, si voleu aportar, si voleu valorar. Sobretot, no us faci res a... Crec que em passaria tot el matí i teniu res a fer a la tarda? No, faig broma, faig broma. Parlant d'altres tècniques i d'altres recursos. Ja dic, que moltes vegades m'ha agradat molt fer referència a grans autors i autores i també a grans obres. M'agrada molt jugar, especialment amb gent jove, amb Shakespeare. Ja sé que he de treballar el tema del naming, però en una dinàmica que liga als ocells de Shakespeare. Shakespeare és l'autor preferit dels ornitòlegs i ornitòlogues, perquè llegint totes les seves obres apareixen un munt d'ocells. I a partir d'aquí és l'excusa per parlar d'emocions i de sentiments, però que ara els vivim, no?, a flor de pell. I potser podem parlar també de com es vivia llavors l'amor o com es viu ara, i si és que realment Shakespeare ens segueix parlant de la millor manera, no?, del tema. No m'atreviria mai a fer això amb vosaltres. Shakespeare és com un intocable, no? És com que no se puede per la gent de teatre. Una de les tècniques i recursos que també m'agrada moltíssim amb joves o adolescents és les màscares de Goldoni. Goldoni, sobretot, per nosaltres és una figura important, així com hem parlat de l'absurd amb Ionesco, com ara potser parlàvem del drama de Shakespeare. Goldoni per nosaltres és important especialment amb la comèdia de l'arte, que sabeu que és aquest tipus de teatre que sobretot té origen a Itàlia i que s'explica que és més que cap altre estil el teatre del poble. Moltes vegades per utilitzar arquetips, per utilitzar en aquest cas un munt d'estereotips i precisament m'agrada parlar dels rols, parlar de com ens veiem els uns als altres, fins i tot és meravellós el treball amb màscara perquè succeeix alguna cosa meravellosa quan ens posem en una màscara, que és que de sobte no som nosaltres. I això amb el jove és fantàstic perquè de sobte se n'ha oblidat de mirar-me, no? No m'estan fent cas a mi. Assenyalo amb el poc temps que hi ha en resta. No tant potser projectes o institucions que treballin, em sembla que de la millor manera, que també, evidentment, i aquí em disculpareu per no poder recollir tantes institucions i tants projectes on s'està treballant molt bé, sinó que més aviat alguns dels valors que em sembla que està bé per acabar marxant, no?, d'entendre d'aquest llenguatge teatral en l'acompanyament socioeducatiu de joves. Són, em sembla, que tres exemples en els quals es repeteixen moltes de les característiques que, en aquest cas, poso èmfasi. Però, si em permeteu, vaig una a una perquè d'aquesta manera, no? És obligatori quan es parla de teatre comunitari, quan es parla de teatre i joves, de fer referència al sisme creatiu. Per no embolicar-me, per no allargar-me, sobretot em sembla que han trobat una perfecta combinació en el treball de psicòlogues, psicòlegs, pedagogues, pedagogs, actors i actrius. És fonamental que si volem parlar de teatre, que si volem jugar amb el llenguatge teatral, en tinguem un coneixement, en tinguem una experiència, en tinguem un bagatge. I crec que Sisma, des de fa molts anys, amb convicció, que potser diria que és una de les coses que els hi falten a moltes altres institucions i projectes, i amb perseverança, fa molts i molts anys, han aconseguit que en aquest multidisciplinar ens acostem als joves, no?, de la millor manera.
És fantàstic que es puguin en una mateixa taula reunir, ja dic, professionals de la psicologia, del teatre, de la pedagogia, i entre tots ells, situant el jove, l'adolescent, en el centre del seu treball, doncs li proposin, em sembla, que una invitació real, autèntica, a fer teatre. No sé si coneixereu i reconeixereu, però si us plau digueu-m'ho. Ara també passo el micròfon perquè entenc que hi ha molts altres projectes i moltes altres institucions que potser hauríem de conèixer. El següent, en aquest cas, projecte que m'agradaria parlar-vos és el de Teatre per tothom. Forn de teatre per tothom. I si destaco, a més del que has dit, que em sembla que alguna cosa, Teatre per tothom des del Raval fan un treball exquisit, excel·lent, pel compromís, per la responsabilitat social. Ara li recordo un projecte que precisament està intentant, en aquest trobar-nos culturalment, que intenta combatre la islamofòbia. A Teatre per tothom, si pogués destacar alguna cosa, és l'haver cregut en el mètode, en l'haver cregut en la tècnica. Que és cert, moltes vegades amaga la passió, que és cert, moltes vegades bloqueja l'entusiasme, però que en aquest cas, quan tot va de la mà, podem estar segurs i segures de que ens estem davant d'un projecte seriós i rigorós. I en defensa del projecte us diré que, sobretot, és un mètode que s'acosta directament, és, perdó, Teatre de l'Oprimit, que suposo que alguns i algunes coneixeu, que n'heu sentit a parlar, i que ja des d'aquí dic que no és sant de la meva devoció. Sí. Sí, sí. Em sembla que qualsevol mètode s'ha de conèixer molt bé abans de portar-lo a terme. I ells ho fan, evidentment. Però després al Teatre de l'Oprimit, moltes persones, molta gent em sembla que els treu del teatre més que els posa. No oblidaré mai quan en un moment donat em van confiar a un grup de teatre de la Fundació Arrels. No sé si us sona aquesta fundació. Entenc que sí. Només arribar em van dir: Martí, ejercicios de pasarnos un lápiz. ¿Y qué sentimos? En relación a este, no, Clar, jo una mica ja coneixia de quines tècniques, de quins recursos parlàvem, no? Després conèixer quina és, diguéssim, la proposta que havia fet un altre professional, i perfecte, Però, esclar, em va sorprendre moltíssim. Vaig pensar, vale, aquí el que m'està demanant aquesta gent és teatre, Segurament no tant estar en ells mateixos i en la seva realitat, sinó anem a jugar per uns instants a ser altres personatges, a trobar-nos en una altra situació. La primera peça que vam fer va ser Revolució en la granja. Una meravella. De George Orwell, una petita adaptació que vam fer, que va ser una meravella. Difícil i complicat fer teatre quan algú no et memoritza un text, Això era una meravella. Hi ha maneres. Hi ha maneres, i en allà les vam treballar totes. Perquè, Martí, no me hagas aprender un texto, Era fantàstic. Però recordo molt això, sobretot, de compte quan el mètode, quan la tècnica, una mica interfereix. Crec que Teatre per tothom han aconseguit la fórmula, sense cap mena de dubte. I suposo que més que mai en el segle XXI cal fer referència en el dia d'avui a la tecnologia i al món que despleguem ara fa molts anys. I sobretot em sembla que li dono importància per també l'elegància amb el que s'ha treballat, sobretot en qüestió de divulgació i en promoció. Us ho explicaríeu molt millor vosaltres, Jo ara aquí, ara m'estic agosarant una mica. Però quants projectes de vegades no funcionen perquè no es dona a conèixer? Perquè ningú en sap del seu treball, no? El tercer sector ens passa moltíssim, que sí, hi ha aquestes persones que... Però ningú ha arribat a... Aquesta gent han treballat, em sembla que increïblement bé. És veritat que aquí estem parlant més aviat del llenguatge televisiu i en part periodístic, però
un dels treballs que, a més, m'ha agradat molt conèixer en els últims anys ha sigut el TEP, cooperativa que en els tombants d'aquest segle XX van crear, em sembla que 7 famílies, per trobar més recursos, per trobar més tècniques pels seus fills amb discapacitat mental. I la primera televisió feta per joves, en aquest cas, amb discapacitat mental. Una meravella, una fantasia. Perquè és, per sobre de tot, està ben fet. És veritat, en els 3 projectes dels que estem parlant hi participen, a més de coneguts i reconeguts, a professionals. En darrere d'aquest projecte, per exemple, hi ha un periodista molt conegut. Em sembla que també, molts altres periodistes, Però, esclar, una televisió que la veritat és que encisa, perquè no només em sembla que ens fa connectar amb una realitat, amb una sensibilitat particulars, sinó que, a més, insisteixo, és que està molt ben fet. És televisió ben feta. Per tant, aquestes 3 valors que em sembla que també m'agradaria acabar aportant quan es treballa, no? Xarxa i uns i els altres i amb el tu en saps i on sé i com ens hi posem a treballar, després posant evidentment el jove, l'adolescent en el centre i anant molt en compte amb el mètode, amb la tècnica, que no interfereixi, però també evidentment treballant-la perquè sabem que és la manera de fer millor teatre i finalment com promociono, com divulgo, no? I sobretot en els temps en els que ens ha correspost viure amb elegància. Perquè ja sabem que també la major part de projectes teatrals acaben amb o una representació o amb una gravació. Doncs clar, si allò no tens la sensació de que tingui ànima, com em sembla, que és del que estem parlant, vols dir que, com parlàvem en el descans, no hauríem d'haver fet una mica més de teatre i en tot cas després ensenyar-lo, no? No hauríem d'haver viscut i en tot cas després compartir-lo. Passo el micròfon perquè entenc que tots i totes segur que teniu també algun projecte o alguna institució al cap que ens pugui, en el dia d'avui, no, donar més possibilitats, donar més... Bueno, jo treballo als Serveis Socials de Mataró i no és un grup de joves, però és un mètode aplicable a qualsevol tipus de persona infant o qualsevol col·lectiu. En concret, jo tinc un grup de teatre des de fa 13 anys amb persones que estan en seguiment de serveis socials. La meva idea inicial, quan m'ho van proposar, va ser el Teatro del Oprimido. I el grup, amb una dinàmica que vam fer i que va, es tractava d'una figura humana amb un paper d'embalar, posar experiències positives i negatives de la seva vida, pues, el més fort que vam posar, jo sí que vaig posar una cosa forta, però el més fort que vam posar va ser el dia que me rompí una pierna. I els hi vaig dir, no sabéis mojado nada. Persones amb una trajectòria bastant dura. No sabéis mojado nada. Yo igual he puesto lo mío, igual es porque lo tengo superado. I un home que participava al taller, un gitano gran, molt fet pols, però un príncep gitano, em va dir, que tú lo tienes superado, que tú lo tienes superado. Venga ya, Cristina, que no queremos ni hablar de problemas ni de opresiones, queremos reír y hacer reír. I amb tot això ja anàvem fent improvisacions i va caure a les meves mans el llibre Impro, del Kate Johnston, que és el nostre referent. Però hem fet com un mètode adaptat a nosaltres, que estem 3 mesos muntant una obra, la construcció és col·lectiva, les idees doncs, les votem, i el que fem a partir d'una idea terminada amb paperets d'impro o amb roda d'idees o amb diferents tècniques, el que fem és posar-nos a partir d'un embrió d'idea, posar-nos a l'escenari i no sé com, entre tots, es munta una obra de 3 actes, d'una hora de durada, i que el que fa és una comèdia. I bueno, de cada any fem una obra nova, fem unes entre 5 i 8 representacions, anem a la presó, anem a diferents llocs, actuem en un teatre de Mataró de veritat, ara hem anat a l'altre festival, i realment aquest mètode el que aconsegueix és recuperar el joc del nen, la creativitat del nen. Hi han hagut en aquests 13 anys uns processos que jo considero que el més important que jo he fet a la meva vida professional com a educadora social i amb més impacte és això, sens dubte.
Alteja el llenguatge teatral, de sobte, no? En relació al que comentaves, que fent allò de referència a aquest gran manual de la improvisació, jo crec que hi ha molta... S'entén malament això de la improvisació moltes vegades. En ocasions per veure-ho com màgia o prestidigitació, com pot ser que aquesta gent sigui tan bona, no improvisant? Però, un moment, hi ha tot un treball darrere, tot un entrenament darrere que, home, si un s'està acostumat, no? S'obre moltíssim, es disposa moltíssim a que apareguin coses. Clar, per l'altra banda, i em sembla que és complementari, no sé si estareu d'acord, aquelles persones que potser hagueu estudiat precisament improvisació, que hi ha una gran disciplina al darrere, que hi ha una gran tècnica al darrere. I una de les grans normes de la improvisació ens connecta amb el que comentàvem al principi dels valors educatius del teatre, això de l'escolta, això de l'empatia, que és l'acceptació total. En teatre es diu sempre sí. O dit d'una altra manera, si tu em proposes una improvisació, jo t'he de dir que sí. Encara que em desagradi, encara que em disgusti, encara que m'estiguis portant al lloc que jo no vull, comoditat, incomoditat, que parlàvem abans, no? Però sempre sí. Clar, això és com... Bueno, doncs, si us sembla, comencem els que estem. Potser que després vingui més gent, però si no, per l'hora també ja comencem. Avui tenim la darrera sessió d'aquesta capacitació que hem fet aquests 4 dies sobre temes d'esports, llenguatges artístics dirigits, no?, a adolescents i joves, que esperem que us estigui agradant i que us estigui sent útil, no?, pels vostres treballs. I avui tenim el luxe també de compartir l'estona d'avui amb la Laia Serra. La Laia Serra és, bueno, professora de la facultat nostra d'aquí d'Educació Social i Treball Social. També és membre del grup nostre d'investigació en innovació i anàlisi social i molt forta col·laboradora en la càtedra que una mica ha organitzat també totes aquestes sessions, no?, que és la Càtedra de Lleure Educatiu i Acció Sociocultural. I també, fonamentalment, el seu dia a dia, no?, fort de treball, ella és responsable, espero que m'ho miro bé, per dir-ho bé, és responsable de l'àrea de coneixement i comunitat a Musicop. Després ella ja us presentarà més, que és això, que són projectes cooperatius a través de la música pel desenvolupament de les comunitats. Vale? Per tant, avui tenim una sessió molt dedicada a l'àmbit de la música. Ja tenim aquí un ukelele que després utilitzarem. O sigui, tenim una part pràctica també que ella ha dissenyat i ens aproparem una miqueta a això. Vale? Per tant, us deixo amb ella i després us donaré alguns avisos quan fem el descans d'algunes coses que us volem presentar també, de coses que estem fent a la càtedra, que us poden ser útils a nivell de materials, bueno, coses que tenim i bueno, per si us serveixen, però jo ho fem després, vale? Després del descans, quan comença la segona part. Per tant, us deixo amb ella. Raro, perquè estic aquí, però ho han d'enregistrar perquè després pugui estar penjat. Bueno, que raro. Molt bon dia, jo sóc la Laia Serra. El meu àmbit d'actuació principal són les arts en la comunitat. Nosaltres diem desenvolupament cultural comunitari. Treballem amb totes les comunitats, és a dir, no ens focalitzem únicament en joves, però sí que la part d'infants, joves, és una comunitat important de treball en els nostres projectes. I avui la sessió està pensada en 3 blocs. El primer bloc, que serà una mica més de contextualització, perquè sapiguem què vol dir treballar amb la música i la comunitat, quines coses pensem que són rellevants, no?, en quant a reflexió. Llavors posarem en marxa l'acció, que un dels requisits, no?, de fer la sessió d'avui aquest matí era a veure com aquestes habilitats s'activen, i perquè nosaltres també formem part d'una acció compartida, farem una sessió de ukelele molt curteta, però que ja veureu que acabarem tocant totes juntes, cantant i tot plegat. ¿Vale? Més que l'interès d'una pràctica al dia d'avui no és tant conèixer el llenguatge musical o posar bé la mà o saber els acords, que també, que si ho tenim serà fantàstic, sinó que el que m'interessa és el treball de lo col·lectiu,
de la frustració si és que hi ha, de la paciència, de la cura, de l'escolta activa, del silenci, de l'espera, de l'atenció. És a dir, que posem en marxa totes aquestes capacitats internes que tenim per poder viure en primera persona les coses que ens passen quan ens posem a manipular llenguatges artístics, i que això ens faci conscients de quins són els límits que tenim i com els podem superar. I que és el que fem quan estem al davant de joves, no? Quan ens posem davant de joves i estem tocant una trompeta, doncs hi ha moltes coses que ens passen, no? A nivell individual, que s'han de superar. I és des d'aquí des d'on presentaré aquesta part de pràctica. I llavors, al final de tot de la sessió, la idea és presentar-vos uns quants projectes que estan funcionant, invitar-vos a que els pugueu conèixer i venir-los a veure si us interessa. També farem una mica de retrospectiva, així una mirada d'ocell en projectes internacionals, perquè si algú li interessa que pugui veure, hi ha un banc de recursos que igual us interessa. I acabarem la sessió aquí, vale? Llavors, la sessió d'avui és una sessió molt oberta. Si teniu dubtes, esteu d'acord, no d'acord, si teniu propostes, idees, el que sigui, la idea és que ens puguem anar parlant, vale? Que sigui dinàmic i que estiguem còmodes. Farem una pausa, com cada dia, d'aquí una horeta i 10, una horeta i quart o por ahí, vale? Igual una mica abans, perquè hem començat una mica més tard. I ja està. Esteu preparades? Sí? Vinga, va. Doncs La nostra mirada o l'enfocament és aquesta mirada oberta cap a l'educació, l'art, la comunitat, i com aquesta mirada transversal pot definir propostes o projectes en relació o en col·laboració amb comunitats joves o infants. I aquí hi ha una frase del Jorge Oteiza que sempre m'agrada molt utilitzar-la, perquè en realitat el que transformem mentre estem manipulant l'art no és res més que nosaltres mateixes. En aquesta transformació de nosaltres mateixes és des d'on podem transformar també els nostres entorns, els nostres contextos. Oteiza proposa això, no? De dir, jo sóc part d'aquest procés que em fa canviar, i des del canvi individual, des d'aquesta transformació, des d'aquest modelatge, puc transformar també tot allò que està al meu davant, no? La comunitat, el col·lectiu, els processos, els recursos, etc. I partim des d'aquí, vale? Partim des de la idea que jo sóc el laboratori i que, per tant, tot passa per mi abans de que passi pels altres, i amb la música comunitària és molt així. La música comunitària, com qualsevol disciplina que englobi diverses mirades, és complexa. És complexa en el sentit de que compila molts sabers, moltes experiències d'altres àmbits, per exemple, de l'àmbit polític, és a dir, treballar en xarxa, les institucions culturals, lo comunitari col·lectiu, la part aquesta de la sostenibilitat dels projectes, no entrarem aquí. Vale? També hi ha una altra part molt important, que seria la part, diríem, de comunitària, no? Els vincles que generen les relacions, les comunitats, el compromís, tota aquesta part, no? De superar reptes, diríem. I llavors hi ha la part educativa artística, que està molt enfocada en desenvolupament d'habilitats tant personals com tècniques instrumentals, perquè això és el que ens farà ser lliures després per crear, no? Per tenir aquests espais de joc, entenent joc com a complement per evolucionar, i que ens farà lliures en els nostres espais per poder això, doncs, crear vincles, etc. Per tant, la part tècnica, que avui la treballarem, ens fa, diríem, traspassar alguna barrera que ens fa pensar que no podem traspassar, i que a partir d'aquí després podem crear, podem inventar, podem, sí, establir nous vincles, nous reptes, etc. Vale? Avui no em posaré tan profunda perquè tenim tres horetes, llavors la idea és que fem una mirada transversal de quines són les qüestions, però abans d'això us volia demanar: algú de vosaltres podria definir el que és la música comunitària? Molt bé, doncs farem una dinàmica. Vale? Ens podem aixecar? Vale. La dinàmica, us faig aixecar ja perquè comenceu a notar el cos. Vale? La dinàmica és la següent. Jo us posaré... En retireu una miqueta les cadires perquè haurem de caminar. Vale? Molt bé. Ens despertem per començar el matí. Una mica, no? Perquè estem totes tipus... És una dinàmica que no m'he inventat jo. No sé si coneixeu el Jodorowsky, pare. No el coneixeu? Ah, doncs pues, avui el googlegeu, que és una meravella. Ell té una dinàmica
per mirar-se la vida de les persones. Llavors tu estàs en un espai amb no sé quantes persones i et diu, tens 10 minuts per explicar-li la vida a aquesta persona. I tu només em pots escoltar, jo t'explico 10 minuts, vale? Després diu, vale, doncs us canvieu, ara tens 5 minuts. I en 5 minuts has d'explicar la teva vida. I així ens acabes que has d'explicar la teva vida en un minut. És fantàstic perquè vas de lo més gran, de lo irrellevant fins i tot, de coses que et, no, que et passen pel cap, a enfocar molt cap allò que és important, que és imprescindible, que és irrenunciable per tu explicar. Farem això, però amb la música comunitària, i ho farem molt més petitet, vale? Farem 2 minuts i 15 segons, perquè no se'ns en va, i tipus 10 minuts, i llavors farem 2 minuts, i la cosa és així, sempre començarà la persona més alta. Ja... Ai, però bueno, tothom participa. Llavors, jo us faré caminar per aquí, hi haurà una música, quan pari la música em poso davant d'algú. Si hi ha 3 persones, sí, a veure, 2, 4, 6, 8, 5, tronc, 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 fantàstic. Para la música, jo camino, tronc, tronc, para la música. Ai, bon dia. Bueno, sóc més alta? No, no. Sí? Vale. Doncs començaria jo. La persona que no parla, escolta. No parla, ni explica, ni demana, ni pregunta, ni... O sigui, escolto, escolta activa. I activem una part important per la sessió d'avui. T'escolto, quina meravella. Llavors jo, bla, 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 bla. Si no sé què més dir, faig silenci, me la miro, ens ho mirem un rato. Vale? Són 2 minuts. Bé, llavors, si no sé què dir, no passa res. Tranquil·les, ens mirem. Que bé, no? Sí? Llavors, jo sonarà una campanilla i us diré, vale, canvi. I al canvi, l'altra persona que no ha estat parlant comença a explicar què és per ell la música comunitària. Sí? Això ho farem en 2 minuts. Sonarà la música. Quan soni la música s'acabau, vale? Començo a caminar. Llavors tindrem 1 minut i al final ja us diré, aneu pensant el hashtag o el titular, perquè seran 15 segons que jo em pararé, diré prou i la música comunitària per mi és clac, vale? Si no voleu dir música comunitària, com podríem utilitzar les arts en el meu entorn de feina? Vale? Com les arts s'utilitzen? Alguna cosa que tingui vinculació amb l'art i la comunitat. En el meu cas, jo soc músic, llavors ho farem amb la música, però si algú li, si se li dificulta, no, de pensar, hòstia, aquesta és la música comunitària, tranquil·les. Com les arts poden contribuir en el meu desenvolupament personal, vale? O amb els projectes que jo estic fent. O... Sí? Tothom està capacitada? Si us veieu amb cor? Molt bé, doncs vinga, va, que us poso música. Ja, aneu pensant. Mentre jo vaig fent això, aneu pensant. Vale. Vinga. Ens mirarem la música comunitària amb un triangle, per començar, vale? Per què ho fem? Amb qui ho fem? Per què ho fem? La nostra idea de la música comunitària és utilitzar el llenguatge artístic com una estratègia, com un recurs, com un instrument per arribar a objectius diversos, sí? Pot ser tant un objectiu col·lectiu, és a dir, allò que volem aconseguir amb un grup de persones, imagina't que sigui el sentiment d'identitat o formar part d'un grup o qualsevol objectiu que estigui relacionat amb lo comunitari. I pot ser un objectiu més individual, no? Superar un repte, la mirada a l'autoestima, el sentir-se capaç, el formar part d'un grup i sentir-me representada en aquell col·lectiu, etc. Per tant, la música no és el fi. No m'interessa que al final puguem tocar pues la tercera de Mahler, ¿vale? No m'interessa que els dits estiguin superben posats si no hi ha tota aquesta altra base, no, de mirada individual col·lectiva. Per tant, per què ho fem? Perquè tenim un recurs que és molt potent, que és molt universal i que connecta directe amb les persones. Sí, aquesta és la primera. Amb qui ho fem? Ho podem fer amb totes les comunitats. És a dir, la música i comunitat la podem treballar tant amb mares amb nadons, pares amb nadons, famílies amb criatures molt petites per estar biblincle, per poder treballar les relacions, per poder tenir un espai de seguretat on descobrir els sons, les experiències sonores, etc. Fins a amb gent gran, és a dir, gent molt gran que necessita sentir, no? Ara hi ha aquesta paraula que diem l'envelliment actiu, no? Necessita sentir que encara pot aprendre, que es pot ser reconeguda, que hi ha un espai on pot vincular-se, etc. Aquí també. I tot el que hi ha entremig del nadó, no? De 6 mesos, amb la persona de 90 anys, que nosaltres el projecte que tenim, la persona més gran que tenim en els nostres projectes té 90 anys, que és l'Anita, d'aquí fins aquí, tot el rang que hi ha entremig
són comunitats amb les que podem treballar a la museo comunitària. Sí? Per tant, els joves, les joves, els infants, és una de les comunitats més prolífiques on podem connectar de manera més simple, més directa, més potent, més profunda, perquè la música és un llenguatge que està present en les seves vides. I si arrenquem, no? La motivació, l'energia, la capacitat de creació d'aquests joves des d'aquesta perspectiva, tenim un recurs que és espectacular. I llavors, com ho fem? El com ho fem és interessant perquè, com us he dit, la mirada del desenvolupament cultural comunitari, de la música comunitària, és molt ampla. No ens podem centrar, no és que la música comunitària el que fa és tocar un instrument en un espai i ja està. No, el que volem és obrir la mirada del desenvolupament cultural comunitari i, per tant, incidir en molts espais. Incidim en l'espai individual, sí? Sé tocar un instrument, em sento lliure, puc crear, formo part, identitat, etc. Estic en un espai col·lectiu on treballem objectius més col·lectivitzats, no? Aquesta mirada més col·lectiva, més comunitària, de tipus treballem tota la part de ciutadania, treballem tota la part d'empoderament, treballem tota la part de participació, sí? I llavors hi ha una tercera pota que treballaria molt més el de fora de tot això, no? El context, com m'implico en el context, com l'habito, com formo part de l'espai, com sento que aquell espai també és meu, no? De les ciutats, per exemple, un dels exemples de Mataró, la gent que viu a Rocafonda li costa molt sentir que el centre és seu. A través de projectes comunitaris baixem al centre i fem que el centre també els hi pertanyi. Per tant, en aquest camí cap a pertànyer, cap a sentir que això també és nostre, les metodologies que utilitzem han de ser completes i, per tant, hi ha una part que hi ha d'haver una sensibilització, un coneixement tècnic, per tant, jo he de poder expressar-me de forma, solvent amb un instrument, amb el cant, amb el ball, amb el moviment, amb el que sigui que utilitzi, i alhora he de poder tenir aquesta doble perspectiva, no? Que això serà com el mitjà que em farà destriar i anar cap a elements que són molt més rellevants que no només posar un dit al violí, un dit a l'ukelele o cantar una cançó. ¿Vale? Per tant, adaptem molt les metodologies, ens mirem quines metodologies utilitzem, treballem molt des de la participació i, per tant, és com el pilar de la música comunitària, és a dir, sense participació no hi ha espai comunitari en relació amb els llenguatges artístics i llavors hi ha una part que treballem, no?, per interpel·lar molt a les persones amb les que treballem. Per tant, hem de conèixer què ens interessa, quines són les nostres motivacions, quines són les expectatives de les persones amb les que treballem, com treballem aquestes motivacions i expectatives i com la creació i la creativitat formen part d'aquest viatge, no? de creixement, de profunditat, tant amb l'individu com amb la comunitat. Vale? Té sentit fins ara? Anem bé? Bé. Aquí us he posat com alguns elements que em semblen imprescindibles i rellevants que coneguem de la música comunitària o com utilitzar la música, els llenguatges artístics en els nostres espais comunitaris. Hi ha una part que nosaltres treballem molt, molt, molt forta, que és la part del desenvolupament personal. És a dir, nosaltres treballem des de les habilitats personals, aquí he posat educació emocional, però que seria aquesta mirada interna, no?, que pot ser trampolí cap a una mirada externa. És a dir, com em regulo, com em relaciono, des de on activo les meves sinergies amb els altres, com col·lectivitzo el meu pensament, etc. ¿Vale? Per tant, hi ha una part molt important en nosaltres, en aquesta part metodològica que parteix del jo. Perquè la música, a part de donar-nos com estratègies per treballar el col·lectiu, és veritat que ens contraposa en moltes coses. Llavors, la música, per fer-la, hi ha tres elements que són imprescindibles, que és el silenci, l'escolta i l'atenció. I són tres elements que són molt senzills, però quan treballem amb xavals, amb joves, no sempre és tan senzill, ¿vale? Perquè són tres elements que per activar-los ens cal arrencar-te la mirada, la motivació, tocar-te, que em miris, que, no, que ens puguem reconèixer. Per tant, des d'aquest li diem ASA. Un dels autors que parla d'això és el Vizquerra i ell parla molt de la prevenció en educació emocional i, per tant, com aquests tres elements són fonamentals. I la música, des d'una forma gairebé natural, orgànica, ens permet posar, activar aquests tres elements. ¿Vale? Silenci, escolta i atenció.
Aquests són els, diríem, que és el trampolí, eh? Perquè després de tota aquesta part, no? Hi ha tota una altra dimensió, un altre univers, una altra constel·lació que estaria molt més implicant, ens implicaria molt més en l'autoregulació, amb la mirada cap a l'altre, etc. No? En la socialització, com ho fem, tal. Llavors, amb la música, el que fem, nosaltres sempre treballem en col·lectiu, és a dir, que si alguna de vosaltres alguna vegada ha tocat un instrument i per les edats que tenim l'haureu tocat individual i llavors tu estàs a casa teva i toques tu sol i toques el violí i l'arqueta de passar d'una manera i, vale? Això ha quedat totalment en un altre espai i el que fem nosaltres és mirar com col·lectivitzem aquests espais creatius. Aleshores, tu tindràs un ritme d'aprenentatge, tu tindràs unes motivacions, a tu et costarà una cosa, a tu et costarà una altra, tu no voldràs pujar a l'escenari, a tu et molarà molt pujar a l'escenari, voldràs ser superprotagonista, i així és un llarg, etc. I això, diríem que ho equilibrem, vale? En aquest primer espai de treball de lo emocional. Vale? Equilibrem tot això. Equilibrem molt també tota la part de les frustracions, perquè hi ha moments que no ens surt. Vale? Potser després ho podeu viure en primera persona. No ens surt, no em surt, no sé cantar, no vull cantar, tinc vergonya, etc. No? I en aquests llargs etcètres activem aquesta part de l'educació musical. Llavors hi ha un altre imprescindible, que és el treball de les habilitats tècniques. És a dir, que jo he de ser solvent per poder-te ensenyar a tocar un ukelele, i poder saber on està l'acord i te l'he de poder cantar i t'he de poder cantar bé una cançó. Llavors, com que no sempre tots els equips tenim aquestes habilitats, no? Molt més instrumentals, molt més tècniques, nosaltres treballem amb equips de treball, és a dir, que hi ha, no? Completem l'equip amb persones que saben fer això. Nosaltres ens dediquem a això i no sempre, no? Les persones que estan a la comunitat tenen aquestes habilitats, doncs, o bé hi ha una formació prèvia o bé treballem perquè hi hagi aquesta capacitació, aquest despertar de la creativitat fins i tot, no? O fins i tot com treballem la creativitat amb els xavals. Això ho treballem i ens capacitem i som capaces de manipular els llenguatges artístics amb aquesta solvència amb la que us parlo. Sí? I per acabar, com la... No, ja el treball amb la comunitat, que és imprescindible, que vosaltres això, diria que ja ho passo molt per sobre, no? Perquè sou expertes en treball amb la comunitat i, per tant, la nostra única idea és conèixer el que hi ha, quins projectes han funcionat abans, per què han funcionat, els que no han funcionat o han fracassat per què, i activar com la mirada en aquells espais que queden buits, no? És a dir, poder-nos activar tota la part de projectes, de processos, etc, amb zones que estiguin invisibles, que no s'hagin treballat. I aquelles que hagin funcionat, doncs, no? Activar-les, multiplicar-les, etc. Per tant, conèixer molt el que passa a l'entorn, vincular-nos amb l'entorn, i el que us deia abans, no? Evitar l'entorn. És a dir, ser partíceps, ser part participant activa, no? Dels entorns on ens movem. I llavors, com a cirereta del pastís, en tots els processos de música comunitària hi ha una part que necessitem ser vistes i necessitem que el nostre missatge, allò que hem treballat, pugui implantar-se en el si de la comunitat. Per fer-ho, qualsevol proposta artística que sigui visibilitzada ens fa d'altaveu, ens pot donar, no, aquesta veu que necessitem, ens pot projectar cap a la comunitat i, per tant, podem explicar allò que ens passa més enllà de les paraules. Llavors, el que fem sempre és una producció artística. Producció no vol dir sempre que m'hagi de posar al de banda, eh? Igual vol dir gravar un videoclip, gravar una part de producció musical, enregistrar qualsevol tipus de work in progress, o sigui, que hi hagi un espai on tot allò que nosaltres estem fent pugui dirigir-se cap al públic majoritari, que puguin entendre quines són aquelles coses, no? Quines són aquelles coses que estem intentant expressar a través de les arts. Sí? En el nostre cas, nosaltres sempre fem grans produccions artístiques que són de nova creació i que les portem a espais que igual no ocuparíem d'una altra manera. Sí? Tant pot ser al carrer, com pot ser a teatres, com pot ser a centres cívics, com pot ser a biblioteques, com pot ser a escoles, instituts, casals de gent gran, les places, els, vale? És a dir, que obrim molt la mirada per ocupar aquells espais que de formes poc probables els ocuparíem des d'un altre, o amb un altre recurs, amb una altra eina.
Sí? I llavors el que fem, aquí us he posat també quatre idees principals, que la primera és aquestes pràctiques col·laboratives, artístiques, és a dir, que ens dotem de tots aquells elements que necessitem perquè aquestes pràctiques siguin contundents, profundes, significatives i amb sentit amb allò que estem treballant. Han de ser sostenibles en el temps, és a dir, això us ho explico perquè tinguem així una mirada, eh? Aquests projectes artístics poden ser de diverses maneres i qualsevol de les propostes que us faig ara tenen sentit en relació a allò que estem buscant. Sí? És a dir, un projecte artístic que duri un mes obre portes, obre finestres, ens fa entendre que som capaces de, que podem pertànyer, que podem anar a la plaça i que allò, no, sentir que és un espai nostre. Podem sentir que he superat un repte tècnic, que, ostres, no sabia que em podia vincular així amb aquesta persona i ho he fet. Una cosa molt senzilla, sí? Un projecte així com de, nosaltres diem projecte d'impacte, no? Que seria com de retorn, però molt immediat. Els projectes que són una mica més llargs, els projectes, jo què sé, doncs, un projecte que puguis desenvolupar un any i mig, és com raro perquè els pressupostos, però bueno, un any, vale? En aquí tenim una mirada una mica més profunda del que volem aconseguir. En un any sí que podem aconseguir molt més vincle, molt més connexió, molt més treball comunitari, molta més participació, molt més compromís, motivació, etc. I també podem destinar com aquest espai, aquest trànsit a desenvolupar una mica més cautelosament totes les habilitats tècniques per aquella llibertat que us deia abans, no? Per ocupar espais de joc, d'aprenentatge i per poder anar endavant amb aquell coneixement que tinc i fins i tot poder ser autònoma. I que, per tant, quan jo desapareixo d'aquest espai, d'aquest escenari, vosaltres continueu i jo ja no cal que estigui en aquest espai. Sí? Un exemple d'això podria ser... Aquest és un exemple que us el posaré aquí, que és el de la Riba Orquestra. No sé si la coneixeu. Coneixeu el projecte de la Riba Orquestra? Vale. Heu de googlejar dues coses ja. Jodorowsky i Riba Orquestra. Vale? La Riba Orquestra és un projecte que es fa aquí al barri de la Ribera, aquí a Barcelona, i és un projecte que neix de la voluntat de la comunitat, ajudat o acompanyat amb persones expertes en relació a lo social i a lo artístic. Hi ha una part del projecte que és autònom, no? que hi ha persones que es fan autònomes al llarg dels anys de formar part d'un procés orquestral i diríem que s'autogestionen, hi ha una part d'autogestió. Hi ha una altra part que està gestionada per la pròpia Riba Orquestra, però sí que és veritat que hi ha una part d'autogestió. Sí? De desenvolupament d'activitats pròpies, hi ha una assemblea, hi ha tot de maneres que han anat construint, no? Per poder-se organitzar de manera efectiva amb la pròpia comunitat. Sí? Un exemple d'un projecte molt curtet, per exemple, ja a l'Hospitalet hem treballat moltes vegades amb l'Escola Municipal de Música, al Centre de les Arts, i allà hem fet, per exemple, un projecte amb joves on necessitàvem les famílies per poder-lo fer. Es deia el gamelan reciclat. Vam construir un superinstrument que es diu gamelan, que el gamelan és un instrument balinès, si no sé si el coneixeu, una altra cosa per golejar perquè és espectacular. És un projecte molt comunitari sense la part de reflexió prèvia comunitària. És al contrari del que fem aquí, no? Primer reflexionem com ha de ser lo comunitari, després activem lo comunitari, allà és al revés, no? Activen lo comunitari i després hem vingut nosaltres a reflexionar sobre com és el que fan. En aquesta construcció del gamelan, una de les propostes o un dels irrenunciables és que els joves o els xavals vinguessin acompanyats d'algú de la seva família per poder construir conjuntament aquest gran instrument i poder sortir a les festes majors del poble, de la ciutat, bueno, del barri, per això dic poble, perquè era el barri. Bueno, és un efecte, diríem, boom, és un efecte wow, com diem nosaltres, no? Participo, m'encanta, vull formar part d'això, i això em genera noves connexions o obertures i dic, ostres, doncs m'agradaria formar part de, no, l'associació de veïnes o m'agradaria formar part d'aquest grup de percussió del no sé què, vale? Llavors, des d'aquí es generen moltes noves connexions que no existien. I un projecte d'un any, per exemple, en un institut amb xavals de segon d'ESO, que fem projectes així de creació, doncs estàs un any amb aquests xavals i el que treballem molt és la part de la connexió amb la comunitat, no? Que entenguin on viuen, com viuen, què és el que els agrada, com es relacionen amb el seu entorn immediat, amb el seu context. Sí?
I aquí us he posat competències, diríem, que dius, vale, Laia, però jo no sóc músic, no? Com puc activar això en la meva comunitat, en el meu espai on jo estic treballant? A banda d'aquesta primera proposta, no?, de treballs i d'equips híbrids, on algú pugui tenir aquesta idea, aquí us he posat... hi ha una part irrenunciable que és la curiositat, la creativitat, no? Que allò que ens interessa, allò que ens motiva, ens genera espais d'aprenentatge. Per tant, des d'aquí, si això ho tens, ja tenim el primer pas. ¿Vale? Llavors he posat aquí qualsevol cosa que jo crec que totes vosaltres en els llocs que ocupeu els tenim, no? La comunicació, el treball en equip, la qüestió aquesta, no?, de l'autogestió, de l'autoregulació, per poder ser mirall d'allò que anem a treballar. Sí? Teniu preguntes? No? Segueixo? Vinga. I aquí us he posat com aquest esquelet, aquesta mena d'estrella que desgrana allò que estem parlant aquest matí. ¿Vale? Diríem que aquí veureu tots els elements que tenim en ment quan parlem de música i acció socioeducativa. Veieu que hi ha... començo per... No podeu... On veieu? Aquí. Molt bé. O sigui, treballem des de la doble perspectiva, sí? Us he dit, hi ha una part important del treball comunitari, però hi ha una part important de poder-nos visibilitzar, ¿vale? De poder fer de trampolí d'allò que ens passa cap a fora. Llavors aquí, per això hi ha aquesta ratlla d'aquí, de dir, tant el procés com el resultat... Tant el procés com el resultat conformen aquest engranatge i no ens podem deixar cap de les parts. Sí? El resultat no vol dir que jo hagi de fer el concert de la vida, ni molt menys, però sí que ens serveixi de detonant per poder implicar a les persones que estan dintre dels nostres processos en allò que fa referència amb el seu entorn, el seu context, les seves preocupacions, els seus reptes, etc. ¿Vale? Per tant, hi ha una intenció de transformar amb aquesta mirada de la participació activa, de la participació creativa i de l'apoderament comunitari que tira directe cap amunt, que seria molt més tirant cap al resultat, que seria aquesta part de fer la creació artística en pro de donar veu a allò que ens passa. Sí? Fins aquí? Vale? Per tant, això sempre està desperta. Aquesta línia està sempre desperta. I tenim una línia horitzontal que partiríem del context, de l'entorn, d'allò que és cultural, no? del context cultural. Per tant, no ens podem oblidar de ningú, quan dic ningú, de cap cultura, de cap mirada, de cap sensació, de cap, ¿vale? Per tant, hem de poder incloure dintre dels nostres processos tot allò que existeix en el nostre entorn, sí? A nivell de cultures, de mirades, de creences, etc. I hem d'anar cap a l'altra banda, que seria més el context comunitari. Per tant, aquí el que activaria més aquesta part de la ciutadania activa, de saber, no?, que som capaces, de que tenim veu, que tenim vot, que som importants i que, per tant, podem generar canvis en els nostres entorns. Això com a mínim. Tinc una... No, no puc escriure enlloc, no? No, molt bé. Allà? Sí? Em veureu? Vinga, us faré un dibuix. Em veieu des d'aquí? Vale. Ho faré molt gran. Jo potser porto retoladors. Bueno, si no, després us ho dibuixo. Sí? Vale, gràcies, Pere Joan. Amb això... Vale. Gràcies. Bé, ara tinc mans, eh? Espera. No, gràcies. Hi ha una... diríem que en aquesta part, ¿vale?, i que també englobarà una mica aquesta constel·lació, la idea de tot això, ¿vale?, per ficar context amb lo de la ciutadania, perquè avui estic anant directe i normalment això ho anem fent passet a passet, perquè són moltes idees. Amb la participació activa en processos creatius, ¿vale?, des d'aquesta mirada que us estic explicant, eh? Perquè no és el mateix estar a l'ESMUC, ¿vale?, o estar a l'orquestra de l'Escola de Música de no sé on, que fer un procés comunitari. Enteneu, la diferència? Són objectius diferents, idees diferents, anem a buscar coses diverses. Les dues
Les dues són igual de vàlides, però ara estem parlant d'aquesta altra part. ¿Vale? Nosaltres diem que amb aquests processos creatius hi ha una acumulació educativa, cultural. ¿Vale? No, bueno, per si després ho voleu apuntar. ¿Vale? Educativa, cultural. Que això què vol dir? Que jo, quan estic en un procés comunitari amb llenguatges artístics implicats, hi ha una part d'experienciació, de sensació, no? de què estic fent allà dintre, que genera una acumulació en els meus aprenentatges. Això, quan activem la part de metodologia, ho hem de saber. Vale? Jo, que em poso al capdavant del projecte, he de saber que aquests processos generen aprenentatges i que aquests aprenentatges se'ns acumulen allò que ja sabem i que, per tant, poden generar un impacte major en els nostres recorreguts de vida. Sí? Per tant, amb aquesta acumulació, la nostra idea és que hi hagi una revisió d'aquelles coses que ens ocupen. Vale? La revisió seria ser capaç de veure què és quines qüestions del meu entorn són susceptibles a canviar. Sí? Poden ser qüestions molt més individuals o poden ser qüestions molt més col·lectives. En aquesta revisió, la proposta, i que ja ha passat, i ara us faré un exemple, és que hi haguin canvis en la mirada política i que, per tant, podem generar nous espais o nous processos o nous el que sigui, ¿vale?, que impactin o que tinguin un retorn social garantit i de qualitat. Quan dic impacte, vaig a fer un petit parèntesis. Quan dic impacte, si algú li genera com malestar la paraula, a mi, perquè ara ja no es diu impacte, ¿vale?, ara es diu retorn social, perquè l'impacte, el retorn social, ¿vale?, i busquem aquesta porositat. ¿Vale? Però bueno, quan dic impacte, perquè ens entenguem ràpid, com que no sé la vostra nomenclatura, jo crec que impacte totes sabem més o menys. No? Tipo, ¿vale?, això genera un canvi, això genera una transformació, això ens fa anar més endavant, això ens fa fer algun canvi. Sí? Per tant, us poso un exemple d'això. ¿Vale? Per un exemple que igual us queda una mica lluny, però no us preocupeu perquè ja ho anireu aterrant. Després vosaltres feu les vostres connexions neuronals, ¿vale?, per aterrar això en el vostre propi coneixement. Però fa 10 anys, no, fa 15, a l'Hospitalet de Llobregat comencen projectes a les escoles i als instituts, ¿vale?, primària i secundària, dintre de les escoles. Era molt complicat perquè persones de fora dels centres que entrin en els centres de primària és una barbaritat, ¿vale?, necessites convenis, hi ha una part, diríem, legal complexa. Però van començar. A totes les escoles de l'Hospitalet hi havia projectes de comunitat. Les altres escoles del voltant, diem, ostres, o altres centres educatius del voltant, ostres, això és superinteressant, no? Perquè tots els nens i nenes de tercer fins a sisè toquen un instrument musical, formen part d'un conjunt instrumental, que això té tendències cap a la reflexió, cap a l'automirada, cap a la mirada al currículum, cap a la creativitat, cap a l'as aquell que us deia abans, que us l'apunto aquí perquè us en recordeu, ¿vale? És a dir, totes aquestes implicacions són molt rellevants. Per tant, activem això en altres espais. Es comencen a activar aquestes coses en altres espais. Totes aquestes persones que estaven treballant aquí, tots els xavals, tot plegat, comencen a, des de fora, comencem a veure quines són les implicacions, no?, de que hi haguin projectes a llarga distància amb nens i nenes o amb joves en instituts. Quins són els impactes? Els impactes són espectaculars. En rànquing primer en relació a les escoles, l'èxit escolar. ¿Vale? Per tant, i el no absentisme escolar. Són dos ítems, no?, que vam estar valorant, vam estar treballant i que, per tant, vam reconèixer que això estava passant. Quan això es presenta a altres administracions públiques, les administracions públiques, tipo els ajuntaments, diuen, jo això també ho vull, al meu poble, a la meva ciutat. I què passa? Que actualment, en el 80% de ciutats de Catalunya que té una escola municipal de música, hi ha projectes comunitaris a les escoles i als instituts. ¿Vale? I això ho paga l'administració pública. Hi ha hagut un canvi, hi ha hagut una revisió. Això fa 15 anys no passava i ara, després d'haver passat per aquí, haver pogut constatar quines són les implicacions, haver pogut constatar i revisar quines són les qüestions que calen modificar, s'ha modificat i tenim convenis fàcils per entrar a les escoles de primària i secundària cada setmana. ¿Vale?
Per tant, algú que sembla, no, com, ostres, igual, Laia, t'estàs passant, no? Perquè això és molt naïf. No, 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 això passa. No sé si algú coneix, és un altre, és un cas diferent i poder el podíem complex, es podria fer una mica més complexa la xerrada, eh? Però el Fesnojip, les orquestres de Venezuela, les coneixeu algú? Un altre que ho googlegeu, aneu apuntant, eh? Després pensareu en mi, direu, la Laia què em va dir? Vale, aneu pensant, aneu apuntant. Les orquestres de Venezuela, per exemple, no, que han traspassat, diríem, tot i que hi ha qüestions que les podríem parlar, però ara, diríem, ho miro com des de dalt, eh? Sense profunditzar en les arrels. Però des de dalt és un projecte que ha estat vigent des de fa 50 anys, ha passat per diferents mirades polítiques, colors polítics, etc., i s'ha mantingut en el temps i ha generat gran retorn social en algunes de les capes dels estrats socials. ¿Vale? Per tant, des d'aquí, diríem que és interessant també veure com aquesta línia del temps és real i és possible. Sí? Preguntes? Vinga. Què he posat? Acumulació educativa i cultural. Vale. Què més? Mira. Molt concret, això dels fes no hips, és el del Dudamel. Dudamel és un... Bueno, ara ja és un director d'orquestra simfònica d'aquests de Star System i tipus això, doncs, estrella del rock, però de la clàssica. Però diguem que surt de dirigir una orquestra comunitària molt potent a Venezuela. I era, així era això. Alejandro, no? Alejandro Dudamel? Dudamel. Però, Dudamel? Sí. Google. Anglegeu. La persona que es va inventar tot això es deia Abreu. Doctor Abreu, el busqueu també si us interessa. I les sigles és Fesnohip, també baixa, i amb J. És Orquestres de Jóvenes, no sé quin és l'acrònim. Fesnohip, Orquestres de Venezuela, ho busqueu. Hi ha molts documentals, està bé. Allò per saber, tipo, ai, mira, això m'ho sé. Vale? Ni que sigui per aprenentatge o per saber de cadascú de nosaltres. Vale? Vale. Venga. Sí, yo quería preguntar algo. En el proceso creativo voy a encontrarme con niños o con jóvenes que nunca han tocado un instrumento, por ejemplo. Entonces, también puede ser algo de doble filo, porque por un lado... Quiero, mi objetivo es que se integre, ¿no? Que forme parte de, pero el niño sentir que no saben tocar instrumentos puede también decir, uy, no, ¿aquí qué hago? ¿Cómo no? Y sentir miedo, ¿no? Porque yo he sentido miedo muchas veces cuando me decían de niña el arte, el canto, la música, porque a veces te van diciendo que te van callando cuando vas creciendo, ¿no? Esto no es parte de, si no sabes matemática, pues no sabes nada, ¿no? Una cosa así. Entonces, a veces las culturas que te van generando que el arte no es importante. Entonces, hay niños que vienen con este pensamiento que no sé nada y el arte no. Entonces, ¿cómo hacen el trabajo para poder, en el proceso, hacer que un niño, bueno, no que toque una orquesta sinfónica, pero por lo menos que el niño empiece a interesarse y a empezar a explorar o no sé cómo hace, o les llevan, hacen clase de música, aparte de, ¿es parte del proceso? Es que no, ¿cómo lo llevan? Vale. Bueno, esta es una pregunta. Estic posant molts... ¿Tothom m'entens en català? Porque estoy ahí hablando en català todo el rato. ¿Quieres que hable en castellano mejor? ¿Entiendes? Vale. Además, voy muy rápida, o sea que sé que es complicado. He puesto ejemplos, he posat exemples de Vivaldi, però treballem en programari musical, vull dir que fan creació, i ara un dels exemples és energia urbana, vull dir que fan, que hi ha, depèn amb qui treballem en programari, en creació, enregistrament, etc. Vull dir que depèn de a on ens movem. Però sí que nosaltres tenim un coneixement profund de la didàctica de la música, en aquest cas, però imaginem-nos que no el tenim. Avui ho experimentarem, perquè algú ha tocat l'ukelele alguna vegada? Aquí, que una ja t'he vist abans amb l'ukelele. Vale,
Per tant, ningú ha tocat l'ukelele, no? Algú ha cantat alguna vegada? Sí. Us fa vergonya cantar? No? Vale. Vale, és fantàstic que et faci vergonya. A veure si quan acabem se t'ha sortit. Per aquí no? Has cantat alguna vegada? No, no canto nunca. Bueno, sí, nos podemos cohibir, pero es muy importante cómo nos ponemos delante del grupo. ¿Y qué es lo que reclamamos? Reclamamos la excelencia artística porque vamos a ser las diosas del arte. No me interesa, ¿vale? Me interesa que el procés sigui segur, calmat i empoderador. I, per tant, des d'aquí és des d'on activem la metodologia. Només amb això hi ha el canvi de paradigma. És a dir, moltes persones també, no, que deies, ens acallaven, és que tu no pots cantar perquè tu tono... No sé. Estàs explicant? Tienes cuerdas vocales? Sí. Parles? Sí. Anem a cantar? Claro. No passa res. I llavors, també sent molt respectuoses. Hòstia, em sento incòmoda. Pues guai, pues tranquil·la, pues t'agafes el teu temps. Igual ara no tens ganes. Igual hi ha algú que no té ganes de fer aquest procés. Per això és important el que us deia al principi. Hem de conèixer, reconèixer qui tenim al davant. Avui no hi haurà aquesta part, perquè us he portat ukeleles per totes. Però ja. Si hi ha algú que no vol, que m'ho digui després, que ja el convenceré. Però el que et vull dir és que, clar, coneixem l'audiència. Vull dir que tu coneixes amb qui estàs treballant, no? En els teus entorns, i des d'aquí és des d'on activem això. Però sí que és veritat que el que us he dit abans, ritmes d'aprenentatge, motivacions, hi ha un dia que no sé què, nosaltres treballem pues, el dia a dia, pues, depèn. Quan anem a un institut, activo un tipus de... d'eines que són molt més des del vincle, des de la mirada, des del confio que podràs... Quan vaig a una escola de primària és molt més des de lo sensible, l'expressivitat, la cosa aquesta de lo sonor, anem a activar això, treballem molt des de, vinga, que confiem en que això pot, no, pot sortir, formem part d'un no sé què. Quan estic en un espai comunitari, treballo molt des de la creativitat, la creació, anem a veure els espais que hi ha, els entorns, coneixem l'entorn, etcètera. Vale? Llavors, pots treballar des d'aquí i la música també la pots treballar. Ara hi ha moltes, hi ha una tendència, no és nova, no és gens nova, és molt antiga, és del 1950, però hi havia un dels paisatges sonors. Una manera de treballar amb la música és conèixer què ens envolta a nivell sonor en els nostres espais i fer un paisatge d'allò. No? És a dir, anar a gravar, anar a enregistrar a la plaça del mercat, anar a enregistrar els cotxes quan passa no sé què, anar a enregistrar, fer un vídeo d'això, fer un... Vull dir que ara els xavals amb els vídeos i l'enregistrament ens passen la mà per la cara. No tots, eh? No ho dic perquè estic a instituts a vegades fent projectes, no sóc profe d'institut. Però fent projectes hi ha joves que, ostres, tenen allà un domini excepcional. Doncs, i després fas això com un seria com un museu, no? Una exposició dels espais sonors que ens envolten i és espectacular. I això no necessita de molta habilitat tècnica, necessita de creativitat, d'atenció, escolta i silenci. Vale? I després de poder dominar una mica algun tipus de programari que ens faci més fàcil l'experiència. Llavors, nosaltres, que tenim les habilitats, doncs, ens posem les piles, veiem a veure com funciona i acompanyem això. I deixem ser acompanyats també, eh? Vull dir que les coses són recíproques, que us he d'explicar, no? L'aprenentatge sempre és d'anada i de tornada, no és únicament de... no és així. Per tant, com que hi ha aquesta roda, espectacular. Després, com que ho viurem, a veure què... Ai, no volies parlar? No. Molt bé. He vist com... No... mira, i aquí, a veure si et responc una mica, vale? Uns quants elements més. Estem a punt de fer la pausa. Oh, vale. Ja podem anar a fer un cafè, tot. Vale, us he posat aquí diverses coses, vale? Bueno, allà, perdó. Nosaltres, com a professionals, una de les coses, la competència conscient. Això què vol dir? Hi ha coses que sé que sé. Hi ha coses que sé que no sé que sé, hi ha coses que no sé que no sé que sé. Vale? Jo aquí us estic dient, posem en valor aquelles coses que sí que sabem, no? Aquelles competències que conscientment sabem que tenim. I aquestes les anem a activar, anem a que la roda vagi endavant. Sí? Per tant, posem el play en això i llavors les competències emocionals, educatives, tot això que en els nostres espais ja les tenim
despertes, sí? El que us deia dels equips de treball, no? Aquesta part de la multiplicació, de la riquesa dels equips per poder atendre tot allò que ens anem trobant. I atendre allò que ens anem trobant pot ser atendre allò més musical, tècnic, artístic, que igual sí, però igual jo tinc algunes competències o algun coneixement, o jo estic parlant de la música, però ostres, enfoquem-nos en qualsevol llenguatge. Jo soc molt potent amb el llenguatge plàstic. Aquí també no podem activar molts processos, molts espais d'aprenentatge. És que no acabo d'entendre què entens per elements d'acció. Ja veig que vas avançant i no sé des d'on qui ho activa. Que... Sí. Ah, el títol. Molt bé. Quines són aquelles qüestions, aquells elements que he de tenir en compte per activar un procés de desenvolupament cultural comunitari? Vale? Des del meu punt de vista, no us creieu res, eh? Després aneu a investigar. Vale? Però aquí us he posat aquestes i després veurem si en apareixen més en les converses que tinguem o fins i tot en l'experiència que després generem juntes. Vale? Per tant, tenim els professionals, els equips de treball i aquesta part de metodologies. Sí? Hi ha una part que he posat aquí amb molta consciència, que és aquest ens falta camí per recórrer. És a dir, quan treballem amb joves, hi ha moltes qüestions artístiques, creatives, no?, d'impacte, que és interessant obrir la mirada perquè ens nodrim els uns dels altres. Per tant, a nosaltres ens faltarà camí per recórrer, a ells també o a elles, i per tant, des d'aquest autoconeixement i automirada, veiem quin engranatge podem generar des d'aquí. Sí? Us he posat també una altra que no us les dic totes, vale? Perquè no anem tard de temps, però la part de la cessió de poder. Nosaltres en els espais aquests més creatius hi ha una part que desapareixem, no literalment, però sí que desocupem el rol aquest més de poder o d'acompanyament des d'aquesta mirada de cap on hem d'anar i deixem aquest rol desocupat i l'ocupen els joves. Tipo, què és el que volem fer, què és el que volem aconseguir, cap on anem a nivell artístic, tècnic, vale? No tant d'objectiu comunitari consensuat des d'aquesta col·lectivitat, sinó què és allò que volem reprendre, des d'on volem generar aquest coneixement col·lectiu, no?, de l'artístic, i aquí ens desocupem, és a dir, deixem aquest espai i deixem que l'ocupin aquestes persones que estan en el procés de creació. S'entén això? Sobretot en la part aquesta més creativa, Si hi ha espais creatius, no tant d'aprenentatge de tècnic, un espai més creatiu, tipus, anem a veure què podem fer amb aquests elements, no? I donem uns quants elements. Poden ser instruments, poden ser elements sonors, poden ser idees pràctiques, el que sigui que volem, que vulguem posar en marxa. Des d'aquí, deixem que hi hagi un diàleg entre les persones joves tota l'estona. Vale? Llavors nosaltres, com que tenim el recurs musical, després acompanyem amb aquest recurs musical. Com us deia abans, l'eina aquesta l'activem una vegada, sabem cap on volem anar. Per això és interessant aquesta sessió de poder. Jo què sé, això si treballem amb joves és gairebé renunciable, no? És a dir, és una part que hem de tenir molt present. Amb una miqueta més jovenets, depèn de quines siguin les seves competències i llavors hem de mirar què poden fer, cap on poden anar i poder-nos amollar allò que tenim al davant. I llavors els participants som totes en un procés col·lectiu. Vale? Jo també, que estic al davant, avui quan estiguem amb l'Ukelele, jo us dirigiré al 100% avui, vull dir, serà una experiència molt dirigida. No totes han de ser així. Vale? Per tant, tot i que hi ha aquesta producció dialògica que jo et pregunto, jo t'escolto, jo sé què t'interessa, etc., també és veritat que hi ha una part tècnica que jo t'he de poder dirigir, que t'he de poder ensenyar, que t'he de poder dir això va així, això va així, vale? Aquest complex que a vegades tenim, no?, de deixar-ho tot obert i que hi hagi com aquesta percepció de llibertat, hi ha una part que la posem dintre d'un marc perquè després realment no puguis ser autònom en el teu desenvolupament creatiu, personal, etc. Això s'entén, sí? I revelar altres imaginaris, això és molt important, perquè normalment nosaltres treballem en espais, no?, on
i estan molt encostades les idees, les creences sobre allò que som o sobre allò que podem fer, i llavors a través del llenguatge artístic i des d'aquesta mirada, no, més de et conec i sé el que vols, aquesta opció de revelar altres imaginaris també en la part d'ocupació d'espais, de poder anar a altres llocs, de poder estar en altres entorns, de poder formar part d'altres col·lectius, etc. Vale? Per tant, obrim una mica les portes i la mirada cap a això. I finalment, a dintre de l'espai, o a dintre de l'espai vull dir quan estic ja activant, quan estic a dintre de... d'això, d'un espai, d'una aula, d'un el que sigui. Nosaltres parlem de les microrevolucions, no? Com generem espais que et facin sortir d'allò que del dia a dia no estem vivint. Per tant, aquestes petites revolucions que poden anar sortint des de l'escolta, la cura, l'empatia, la mirada, etc, que és el que estem bàsicament explicant en el dia d'avui, vale? per tenir aquesta mirada una mica més diàfana. Així, molt ràpid, aquests serien alguns dels elements que podríem activar o que podrien estar accionats en processos de música i acció socioeducativa. Sí? Té sentit en els vostres espais, alguna cosa així? O allà on esteu ara vosaltres treballant? Jo, referent a aquesta pregunta, et volia demanar, amb el tema dels equips de treball, jo, per exemple, al meu espai, jo no tinc equip. Tinc 3 voluntàries, puc fer un treball en xarxa de buscar algú que participi amb algun que coneixi algun instrument, però clar, sempre és la voluntat que tingui la gent de portar el seu coneixement o un instrument. O clar, si no tinc equip de treball, jo no sóc experta en cap instrument ni en el tema musical, puc realment posar aquest projecte? Hi ha algunes coses que no vagin relacionades amb instruments en si, o sigui, de treballar l'art de la música cap a una altra via, saps què vull dir? Aconseguint aquesta implicació, tot això del que parles? Sense equip, no, diríem? I què més? Sense equip només? Instruments, mira, un instrument, uns bidons són instruments, la veu és instrument, el cos és instrument, és que aquest... qualsevol element de l'espai és instrument. Pots fer un projecte increïble amb bolígrafs Bic, vale? Perquè, o sigui, tal qual, amb papers blancs. O sigui, la part aquesta de lo musical és que és fabulosa perquè tens molts elements al teu voltant que són sonors, que tot... Tinc un amic que es diu Xavier Lozano, el podeu googlejar. Et toca la cadira, te l'agafa i... comença a tocar la cadira. Et toca el que vulguis, vale? Ho dic, això seria com l'extrem, perquè t'agafa, no sé, la sabata i te la fa sonar, fa un ritme. Llavors, Xavier Lozano, es diu. Espera, que m'he obert la... Llavors, sense equip que sigui superexpert, podem activar això? Clar que sí. El que us deia abans, paisatges sonors, no cal tenir una super tal. També pots fer un paisatge sonor profund, no? d'un trànsit o d'un trajecte llarg i de veure quines són les diferències, de veure com, jo què sé, en cada estació canvien les coses, en cada, no, moment de l'any, de l'època. Pot ser un profund a llarga distància, pot ser més petit, i ostres, en una setmana fas un paisatge sonor increïble també, no? I llavors fas un muntatge i portes el muntatge per totes les centres cívics del barri, i aquí diríem que ja, no, estàs pujant al trampolí per anar cap a aquesta mirada que estàvem dient ara. La veu, és que amb la veu pots fer qualsevol cosa, i amb percussió, instruments percutius. Nosaltres ara l'últim que hem fet és amb, saps aquests bidons blaus de... porten algú que és molt tòxic, Breaking Bad. No me l'he mirada. Ja, vale. Surten. Però els bidons de Breaking Bad s'han de netejar bé, vale? I s'han de fer servir amb tapa. Els nanos no poden anar a dintre, per favor, que si això està gravat. I la Laia ens va dir que amb bidons dels nanos a dintre i ojo, eh? Llavors, amb bidons d'aquests que, jo què sé, nosaltres ens els han regalat. Una persona que en tenia ens els va netejar i ens ha regalat, em sembla que ens va regalar 30 bidons. O sigui, si els voleu un dia, els veniu a buscar, us els deixo i els torneu. O sigui, més igual. Però el que us vull dir és que amb bidons es pot fer, però és que amb capses d'aquestes de galetes es pot fer, amb capses de sabates, o sigui, es pot fer amb qualsevol cosa. Perquè llavors un pal, un tronc, una baqueta, qualsevol tipus d'element que pugui percutir les mans... Mayumana, molt bé. Aquest és, els més joves potser, Mayumana? No, tu i jo sí. Sí, com es diuen?
No, Mayumana, sí. No, després t'ho busco. Com? No. Vale. I amb objectes, tipus capses, bàsquet amb pilotes de bàsquet. Sí. O sigui que les possibilitats... Sí. Sí. Vale. Vale. Fa uns bons dies. Molt bé. La cosa aquí... Ja. Mai més has cantat? Has tocat alguna cosa? Vale. Sort que he vingut avui. Sort que he vingut perquè et faré cantar després de 20 anys. No, el que us vull dir és que jo m'ho pensaria com des d'algun altre lloc, no? Dic, ostres, jo això no ho puc fer des de la meva feina. Jo pensaria, aquest és un recurs que jo el puc activar en algun moment, si jo el necessito. És a dir, la música és molt potent perquè et genera un espai molt diferent del que et genera qualsevol altra eina educativa, vale? Ni millor ni pitjor, no sé qui ho deia això en algun moment, però si és una eina molt potent perquè s'activa al minut, vale? És directa. Llavors això és un recurs que nosaltres hem de saber que existeix. Coneixent aquest recurs jo puc dir, ostres, amb la meva imaginació, la meva creativitat, faig una algo que estigui adaptat a les meves habilitats, pel que dèiem abans, perquè he de ser solvent, perquè no puc fer un projecte que no tinc... Ja ho sabeu, amb els joves, si fem alguna cosa que no té gaire valor o gaire qualitat, els pots enganxar un rato, però el valor, la qualitat i no, la competència, el sentir que estem fent alguna cosa amb incidència és important. Llavors, ostres, jo això no ho puc fer perquè no ho he fet mai. Fabulós. Però sé que aquesta eina existeix. Per tant, la puc activar en algun moment. Puc treballar amb algunes altres persones, puc no, vincular-me amb altres espais que hi hagin a la meva ciutat, al meu barri, al meu entorn. És a dir, que jo pensava, jo què sé, doncs hi ha unes batucades als pobles, a tots els pobles hi ha batucades, imagina't que, no, i que volem col·laborar amb aquesta batucada i aportar una mirada que és diferent segurament de la que estan treballant allà, no? Perquè són mirades diferents, educatives, comunitàries, etcètera. Pues, ostres, anem a actuar des d'aquí? Vinga, va. I quan dic batucades vull dir qualsevol tipus de col·lectiu que ja existeixi. És a dir, el vincle amb els altres, la idea de que hi ha la possibilitat i que, per tant, em puc aliar en algun moment determinat perquè això succeeixi, o fins i tot hi ha... crear aquestes connexions amb qüestions que ja existeixen en el territori, són tres paisatges en els que podem emmirallar-nos, vale? Que tenis la mà aixecada. Epa. Bueno, no sé si és això. Jo ho dic en castellano, que va mejor. Jo soy monitora de lleure en unas colonias, entonces lo que hicimos es que los más pequeños, que pues son niños a lo mejor de 5 o 6 años, les enseñamos una canción que se hizo muy popular, que era con un vaso y hacías un ritmo. Entonces, sí. Entonces se lo enseñamos a los más pequeños y a la hora de comer, mientras sacábamos las cosas, los niños se pusieron delante de los más mayores que tienen 17, 16 años y les enseñaron esa canción y era muy guay porque al final de la semana todos lo hacían y ya pues la cantaban ellos hacían el ritmo. Y veías que no era el grupo de los chiquitos, sino que estaban todos juntos cantándola y la gente que a lo mejor el martes no se la sabía, el viernes ya se la había sabido y era guay porque veías a todo el grupo de un montón de edades, todos juntos haciendo lo mismo y con música que al final no nos pusimos los monitores a decir, oye, mira, vamos a hacer esto, sino que se lo dijimos a los más pequeños, pero estaban ahí aburridos, se lo enseñamos. Y les gustó la idea, entonces pues dijeron, pues venga, lo vamos a hacer. Y el único momento que así encontramos era, pues mira, mientras los monis sacamos las aguas, rellenamos el agua de la xeta y todas estas cosas, se la enseñáis y van haciendo y fue bastante guay porque, o sea, mientras tú preparas las cosas, escuchas un montón de vasos. Tu, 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 tu. Y era gracioso. Y ya está. No sé si es esto, pero más o menos es lo que hice yo. Explico. Gracias.
Això seria una píndola, ¿vale? Seria com... El que passa que els projectes de desenvolupament cultural comunitari són planificats. Sí, planificats vol dir que pensem què volem fer, quins objectius perseguim, cap on volem anar i avaluem. ¿Vale? És a dir, això seria un principi, podria haver sigut... No... Qué guay que una vez hayan sido los mayores quien tengo. Això seria un exemple de la sessió del poder que parlàvem abans, no? És un exemple com superclar de desocupar el rol i que l'ocupin, en aquest cas, les criatures. Per tant, això és fantàstic per poder dibuixar, no?, o descriure el que us explicava abans de la sessió de poder. I alhora això, és important sempre aquestes quatre tipus planificar-les. Hi ha una altra cosa que fem molt nosaltres que ens va molt bé a tots els nivells. Això seria un projecte de molta curta, bueno, un projecte, una iniciativa, no?, de curta distància, però en projectes de desenvolupament cultural comunitari normalment són projectes amb una mica més d'espai-temps, ¿vale? És a dir, que els planifiquem tenint en compte que com que hi ha algun objectiu, bueno, en aquest cas seria un objectiu més concret, bueno, si hi ha un objectiu una mica més general que vulgui enfocar en una qüestió una mica més profunda, no?, de comunitària, per exemple, nosaltres treballem amb el plan d'UCHECAC, ens va molt bé perquè no ens oblidem de cap de les fases dels projectes, no? I el plan d'UCHECAC és una roda que ens funciona a nivell organitzatiu, perquè ens fa planificar qualsevol de les accions que fem, les planifiquem, no planifiquem, les posem, les duem a terme, ¿vale? Activem aquella planificació, i planificació vol dir tenir clares totes les consignes, tenir clares totes les activitats, totes les accions, totes, no, quines seran les, què identificarà cada una, com avaluarem cada una, etc. ¿Vale? Les posem en marxa, les avaluem, les check, les avaluem, mirem si estan funcionant, si no, tal. Les portem una altra vegada al territori i des d'aquí tornem a planificar. I és una volta que tot el rato, tota l'estona fem. Per tant, qualsevol de les accions que fem en música comunitària, en el nostre cas, ho fem des d'aquesta roda, que ens permet no descuidar-nos en cap moment cap de les peces del nostre puzzle. ¿Vale? Sé que hem de fer una pausa. Ah, però Joan, pausa, no? Anava a intervenir. No, anava a comentar el que deia ella, per quan no tenim expertesa en això. Bueno, una de les línies que també s'ha treballat sovint és les parelles educatives, no? Artista i educador, no? Que, bueno, no sé tu què en penses, però... Molt bé. Però penso que és un dels elements que almenys inicialment et pot servir per, no, per anar treballant, no? Si tu no coneixes un art concret, doncs alguna persona que sí que tingui aquest. I nosaltres ja portem més lo comunitari. La gràcia és que tot quedi integrat, no? Però és una fórmula, també. Sí, tant. Sempre treballem amb tant dins nosaltres, és veritat. Sempre. Sí, no? Sí. Dale. I nos iremos a cenar. Sí. Bueno, a cenar. A desayunar. Eso. Bueno, yo quería compartirles algo, no sé si es como un aporte. A ver, yo les voy a comentar algo de esto de que todos estamos siempre pensando en un momento, y si no tengo alguien que sepa de música, y si yo no sé música, y cómo puedo llegar, y cómo podemos hacer, y no sé cantar, pero entonces todo esto se nos puede que nos agobie porque no sabemos cómo llegar a un grupo, ¿no?, de jóvenes, o ellos no saben instrumento. Entonces, yo les voy a hablar desde mi experiencia de, estoy finalizando, soy terapeuta artística y creativa, he llevado también algo de musicoterapia, no soy música de profesión, pero he aprendido, y para que todos más o menos nos dé un poco la confianza, es de que todos los seres somos musicales. Desde que estamos en el vientre de la madre,
nosotros ya somos musicales, porque el latido del corazón que escuchamos en el vientre de la madre, que no lo recordamos, pero nuestra, forma parte de nuestra vida, y que en la música le llaman, si es que tú haces una canción o un baile, hay una pulsación, ¿no? Entonces, esto quiere decir que todo ser humano en algún momento de la vida no puede... O lo dice, pero en realidad no es verdad, que niega, no, yo no sé música y no soy musical. Todos lo tenemos, es algo inherente al ser humano. Entonces, si es que, creo yo, por la experiencia que hemos tenido con jóvenes en la práctica que yo he venido haciendo, hay una metodología que se llama la percusión corporal, que la profesora debe saber, ¿no? Entonces, cuando no ha habido instrumento o ha habido una forma de incluir a los chicos a través de esta metodología o esta técnica, en la música ha sido con la percusión corporal, y lo que se ha hecho es simplemente enseñarles que nuestro cuerpo tiene resonancias y sonidos, y a través de una serie de pasos y pautas que vas contando con numeraciones, vas haciendo la percusión con pies, con piernas, con manos, con palmas. Entonces los chicos empiezan a entrar a sentir que sí pueden hacer música, y después puedes incorporar la voz, y entonces poco a poco vas avanzando a partir de la percusión corporal. Además, no olvidemos también que la voz en realidad es un instrumento muy poderoso. No necesitamos un tambor o una guitarra o una orquesta. La voz ya de por sí constituye un instrumento muy, muy poderoso. Entonces, que puedes ayudar a los jóvenes a no cantar una canción, no sé, súper, no sé, profesional, pero sí desde la voz, desde la palabra, desde el sonido, pueden hacer música y construir música. Entonces, yo lo digo de la experiencia, porque me he encontrado con, empezar a preguntar a la profesora, ¿cómo hacen cuando se encuentran con un grupo de jóvenes o niños que no saben tocar nada? Entonces, yo creo que esto es algo que quería comentarles desde lo que yo he vivido, y el que cómo despertar las ganas de los niños en hacer música o construir algo desde la música, el baile y el canto, a partir simplemente de su propio cuerpo y su propia voz. És una opció, però hi ha opcions de tocar trompetes, violins, guitarres, bateria, o sigui, hi ha les opcions de tot, vale? Hi ha l'opció de, ostres, no tinc el recurs, no ho sé fer, faig una... No, no tinc diners per una inversió inicial d'instruments, faig servir el meu cos, fantàstic. Ostres, vull fer un paisatge sonor, necessito programar i necessito unes gravadores tal, ho faré des d'aquí. O, ostres, pues, pensem que això és una eina que pot donar la volta a algun dels temes que estem treballant, i per tant fem una inversió inicial d'instruments i comprem no sé què i organitzem la gran orquestra de la ciutat. Poden ser totes les coses, eh? Orquestra, grup, vull dir, podria ser qualsevol tipus de... o un espai creatiu per joves perquè puguin crear en programari, vale? O sigui que hi ha totes... El paisatge és molt llarg i podem activar el que ens faci falta. Escolta, tinc un minut. Aixequeu-vos. Va, que farem una percussió corporal. Després d'aquesta experiència, us explico uns quants projectes que estan en marxa. També perquè si algú els vol veure o voleu, jo què sé, de dir, ostres, no m'imagino exactament i m'agradaria venir i poder observar. Estan tots oberts sempre, vale? Així que m'envieu un mail a mi, que he ficat el mail. Saps que he ficat el meu mail personal? Ho hauré de canviar. Sí, no sé per què. Però ara, després ho canvio i us passarem el mail de veritat, vale? Bueno, el mail professional. Això, que em podeu escriure, tipus, ostres, Laia, volem venir a veure, volem venir a veure aquest projecte, el que sigui, està obert. A partir de setembre, perquè ara ja és final de curs i ja estem tancant tots els projectes. Però de cada setembre, el que vulgueu, vale? Vale. Aquest us he posat. Aquest és un projecte que fem de llarg recorregut. Ho fem amb nens i nenes de tercer, sisè de primària, o sigui, 7, 8 fins a 11, 12. Són projectes de llarga durada, és a dir, que estem a les escoles en horari lectiu, és a dir, que els nens i nenes fan matemàtiques, llenguatge i fan música, bueno, fan quatre cordes, que això és un projecte. Aquest no és quatre cordes, aquest és una mica més gran, que es diu escoles orquestrals, i el que fem és una xarxa entre diferents escoles on cada escola és autònoma i aprèn un instrument. Hi ha dues escoles que fan corda, una escola que fa vent, tipus trompetes i bombardins, i una altra escola que fan percussió i moviment, coreografien els moviments.
Llavors, totes aquestes escoles juntes ens trobem, doncs, una escola, i són escoles, algunes de més de la zona alta. Aquí, de Roca Font d'aquí. Algunes que són del centre i algunes que són de la zona de més a baix de Mataró. Ens ajuntem i és com una gran orquestra sinfònica de ciutat. I ens ajuntem totes, doncs, que som entre uns 500 i 500 nens i nenes i tots els mestres que això implica. Per tant, hi ha un recorregut a nivell de xarxa de professorat, hi ha tota la xarxa de criatures, hi ha tota la mirada, perspectiva educativa comunitària i, a més, és una manera de vincular les persones en el seu municipi. Vale? Això és un projecte que voleu, podeu venir a veure sempre que vulgueu. I aquest és un projecte de durada determinada, dura 3 mesos. El fem a escoles també i instituts i llavors hi ha una orquestra d'ukeleles, com el que fem aquí, que són durant 3 mesos aquests nens i nenes aprenen a tocar un ukelele, formen part del projecte, treballem tota la part de sensibilització, formar part d'un grup, la part de la pertenença, la part de la identitat, la part de la participació, etc, que és el que hem parlat avui. I aquesta part, hi ha un altre projecte de música-acció que és un cor gospel a les escoles, que també és molt potent perquè, a més, aquí posem el llenguatge, posem l'anglès i treballem una mica més transversal diverses matèries del currículum. I llavors, en secundària fem una cosa diferent, que és que durant una setmana l'institut deixa de fer com les classes regulars i fem com una companyia. Llavors, hi ha, aquest any ho hem fet amb els de segon d'ESO d'un dels instituts. L'any passat, ho fem amb diferents grups i amb diferents instituts. I de 80-100 joves que hi ha, el que fem és que cada fem grupets de 15 aprox i cada un d'aquests grups es dedica a projectar alguna cosa. És a dir, algunes fan la part audiovisual, els altres fan art urbà, els altres fan rap i es graven, els altres fan una part de coreografia, dansa, moviment, etc. I uns altres fan una part musical. I amb això fem com una companyia i ho presentem en un gran teatre al final del procés. Això està inspirat en un projecte que és superpotent, que es diu 5 Days to Dance, que és una basca i una persona que viu a Bèlgica, Europa, i ells fan rutes per tot Espanya i per Europa i fan això, no? Que tanquen institut durant una setmana i fan un procés creatiu. És superpotent. I amb joves això és espectacular. I una setmana, ho havíem fet durant això, ho havíem fet a llarga distància una vegada a la setmana, tipus durant 6 mesos, però hem vist que l'impacte que té un projecte en una setmana, tipus totes les hores dedicades a això, no? I amb aquesta part d'autonomia, d'autopercepció, de generar coneixement des del propi coneixement, les habilitats de cadascú, amb les habilitats del professorat. Cada professorat té assignada una persona que és corresponsable de l'espai, que té el coneixement, diríem, artístic, vale? I així ens acabem d'empaquetar tot això. Això és superpotent. Aquest us el poso. El projecte Comorevi és un projecte que fem en una escola d'educació especial. Aquí l'última edició ha sigut amb els tiets, no sé si els coneixeu, és un grup que està al Coti per Coti. No ho puc evitar. Vale. Doncs ara estan molt de moda i Mataró és com un grup que és molt reeixit. I amb ells van fer tota una proposta de donar veu a les persones que estan, als joves, que estan en aquesta escola, amb les seves capacitats, discapacitats, i que poguessin explicar quina era la seva experiència a través d'un videoclip. Llavors, treballem amb una persona que és experta en videoclip, o sigui, una persona d'audiovisuals, els tallets, nosaltres parlem sempre d'educoartistes, que és un artista que és educador-educadora, i aquest binomi fa que també pugui treballar doncs, tota la part pedagògica, didàctica, etc, i la part creativa, artística i tot plegat. I al final, sempre de Comorevi, el que fem és com una gran jornada on, a banda de la part participativa, comunitària, d'una veu, etc, hi ha una part reflexiva entorn als processos que hem realitzat amb l'avaluació que això comporta.
Hi ha un altre dels projectes que això igual sí que és, no us pot, us pot donar algunes idees, que és que nosaltres treballem, doncs aquí amb el projecte Mataró Ciutat Creadora, treballem amb l'aula de teatre, l'Escola Municipal de Música, les associacions de veïns, els centres cívics, els casals de gent gran, i fem un projecte comú de ciutat i portem, és un espectacle que es fa de nova creació, amb joves des d'uns 16 fins a 20 curts, 24-25, i és un procés de creació nova. Llavors, parlen d'algun aspecte que necessiten abordar a nivell intern, tipus de, en aquest cas, aquest any ha sigut hem parlat de la història de Mataró a través del tren, però què implica, no, el viatge de la vida. Algo així, el Mataró, com el del tren és molt emblemàtic, el primer tren de Catalunya. I llavors han parlat d'aquest viatge vital a través de la història de Mataró, no? Per tant, hi ha un reconeixement del context on viuen i també un reconeixement de quins trànsits estan passant ells i elles. I això llavors fan aquesta producció, que ho fan, treballem amb tota la ciutat, amb tots els veïns i veïnes, i llavors fan com una ruta per portar l'espectacle a tots els barris de Mataró. Això és un treball molt intens amb la comunitat, i crec que és interessant. I aquí abans, no sé si m'ha dit algú que treballava amb català, això és un projecte que fem a les escoles d'adults i adultes, que hi ha joves i també gent adulta una mica més gran, però bueno, el que treballem és amb persones que acaben d'arribar, que estan treballant la llengua catalana, que estan aprenent a escriure i a parlar la llengua catalana, i treballem tot aquest aprenentatge a través de cançons catalanes. I fem, el que fem és que durant el procés aprenen el català amb la música, i al final de tot aquí posem una big band i anem a un teatre així, hi ha un teatre a Mataró que es diu Cafè Nou, que és una meravella, i anem allà i presentem el projecte, fem un audiovisual específic per això, i això ho passem també a tota la ciutat. És una manera de reconèixer també, bueno, en aquest entorn és espectacular, no? Perquè molt sovint són persones que acaben d'arribar, que igual no tenen molta xarxa, que no senten, no, aquesta part de la connexió, i és un espai on es crea molt aquesta connexió des de la seguretat i la calma, i és l'aprenentatge des d'aquí. I l'últim que us presento avui, vaig molt ràpid perquè voldreu marxar a la una. Aquest és un projecte de cultura urbana, i aquí també treballem, no sé si coneixeu Versembrant, també és un recurs per conèixer, que ells fan rap a les escoles i escoles i espais comunitaris molt diversos. Aquí treballem amb la secció d'Igualtat i Joventut, amb Diversitat Ciutadana, amb Versembrant, l'Escola Municipal de Música de Mataró, i em sembla que no em deixo ningú, i fem un projecte de creació des de les noves tecnologies i fem cultura urbana. Vale? Rap, graffiti, dansa urbana... O coneixes? Ah, sí? A Rumba Catalana, vale. Amb energia urbana? Ah, vale. Vale. Vale, no ho conec. Bastant similar, no? Llavors això es fan, després hi ha com unes jornades, no? Que també hi ha jurats i tot plegat, és molt potent. Que ets de Mataró? No. Ah. Sí. Vale. Sí. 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 Sí, sí. Sí. Ah, molt bé. Doncs veus. I us he posat aquí un tros d'un dels vídeos que tenim d'un desaniversari d'un dels projectes, i us he posat també, que ja ho tindreu, una mica de bibliografia, que no és bibliografia acadèmica, tipus vaig a saber el que és la comunitat, sinó que és bibliografia per la vida. Vale? Us ho mireu, si alguna cosa us connecta. Nosaltres ens ha anat molt bé. Tenim com així un... com tot un... sí, una llibreria de llibres que ens van bé més enllà de lo estrictament acadèmic, comunitari, tot plegat. Vale? És més de mirada interna.
i ara us passaré el meu mail i abans d'acabar farem aquesta dinàmica de, amb unes cartes que es diuen Sikona. Les coneixeu? Aquí sí. Són unes cartes molt potents que jo crec que també és un recurs que el podeu apuntar. Vale. Deixo el micro, vale? Vale, noies.